Hola, molt bona vesprada, benvinguts a un nou directe, benvinguts al Guillermo Lagüe. Avui anem a contar una jornada més, ja la quedaran sols tres contantes per a finalitzar esta temporada on el Club de Futbol Gandia ja és campió de Lliga ja des de la setmana passada i per això volíem començar avui amb el president del Club de Futbol Gandia, amb Jesús Cendra. Jesús, molt bona vesprada. Hola, molt bona vesprada. Bueno, contents, no? Feliços de que ja som campions de Lliga. Home, el diumenge passat vam viure una experiència molt positiva en el Clayano, amb molta alegria i molt content, sí. Bueno, no sé si ens esperàvem, sabíem, teníem, érem optimistes, no? Però guanyar la Lliga quatre jornades abans de que s'acabara la competició, la veritat que està molt bé. Jo la veritat és que no esperava tanta diferència, que probablement encara s'augmentarà. O sigui que 9 punts i faltant de 9, en camp podem treure almenys 12 o 14 de diferència. Bueno, no hi ha ningú més optimista que Jesús Cendra, això està més clar que l'aigua. És que l'optimisme no es deu de perdre mai. Bueno, ara queden estos tres partits i després assomiar ja en l'ascens. Home, ara estos partits han de ser un poquet de l'ensaio general pa quan vinguin els partits de promoció, que estiga ja tot en el seu punt i tot molt bé. Sí, bueno, pues ara a gaudir del partit avui front al Xàbia i, bueno, i a seguir vivint aquesta gran temporada. Molt bé, moltes gràcies, ja anem parlant. Exacte, bueno, pues Jesús Cendra, president del Club de Futbol Gandia, que evidentment no pot estar més content per esta temporada espectacular. Estan ja els jugadors, si veuen en les seves pantalles, preparats també per a fer este xicotet minut de silenci, este corredor que faran també a tots els jugadors de les categories inferiors que estan a puntet també d'eixir i de mostrar els seus premis. Tenim així a gran part també de l'afició que avui està amb nosaltres. Vaig a veure, no he preguntat massa, però vaig a veure si em responen les preguntes. Uno se me'n va. Hola, com estàs? Mira, t'ha pillat. T'ha pillat. Estaves intentant escaquejar-te, però ja no has pogut. Res, sí. Bueno, campions de Lliga ja, el Club de Futbol Gandia. Me tenen molt contents. Sí, sí, molt contents. Hem vingut tota la temporada a animar-los i estem contents i vull poder celebrar-lo. I els xiquets que també han guanyat el torneig del primer toque i a veure què si li fan el passillo. I... Jo sé que tu eres dels que ha vingut tota la temporada. T'esperaves que la competició s'acabarà, entre cometes, tan pronte, que guanyaran la Lliga tan pronte? Home, serà l'objectiu al final, no? Que tots volíem, però sí, sí, sí. Pues ara, sí, tenim molt bon equip, la veritat. Ara buscar l'ascens. Esperem, sí, sí, sí. Bueno, moltes gràcies. Molt bé, a tu. Vinga. Bueno, anem a seguir preguntant. Així tenim algunes persones. Anem a veure qui més està així amb nosaltres i que puga respondre'ns també a aquestes preguntes. Mira, aquesta xica que està així amb nosaltres. Vaig a sentar-me al seu costat. Si els sembla bé, bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, aficionada del Club de Futbol Gandia. Aficionada i madre. Aficionada i madre. Bueno, avui per partida doble, dia de la mare, no pots estar més contenta. Sí, a celebrar-ho, de la millor forma. Bueno, quants campions de Lliga n'hi ha avui, no? Està ple. Està ple, està ple. Els tres equips que vam anar a Castelló van guanyar i nosaltres que encantadíssima. Bueno, ben contenta de veure els menús també per allà. Sí, sí, el meu és que està allà, dels menús que van guanyar. Bueno, doncs pues no molestem més, que sé que estàs com a mare orgullosa mirant-lo. Gràcies. Gràcies, bona vesprada. Bueno, bé, vine amb mi, Paco, perquè anem a preguntar a alguna persona més. Per exemple, així tenim dos aficionats, anem a preguntar. Hola, buenas tardes. Buenas tardes. No, no habla nada español. Bueno, pues anem a preguntar a algú més, per allà darrere. A veure si algú... ¿Te ha tocado? Muy buenas tardes. Buenas tardes. Bueno, contento de ver la estampa que estamos viendo, imagino, ¿no? Sí, muy, muy a gusto de ver. ¿Aficionado al fútbol, al Club de Futbol Gandia? Aficionado al fútbol. Y no sé si familiar de alguno de los pequeñajos que hay por ahí o... Amigo del Rubiete. Bueno, el campeón de Liga tres jornadas antes, cuatro jornadas antes de que finalice la competición, el primer equipo. Es algo impresionante para lo que hemos vivido por aquí, ¿no? Sí, sí, mucho, mucho. Me alegro un montón. No vengo mucho, pero me gusta cada día más venir a ver el Gandía. Bueno, pues ahora a disfrutar de lo de hoy, que también va a ser un partidazo. Muchas gracias. Bueno, son molts, evidentment, els que venen per una banda, també, per a veure els xiquets que estan celebrant este campionat, el torneig que acaben de guanyar este mateix cap de setmana passat, i molts altres que, evidentment, també venen a gaudir de la temporada. Nosaltres anem ja a passar-nos al set, amb Jesús Moratal, amb José Sousa, en breu vindrà també Raül Muñoz, i en seguideta contarem l'inici del partit entre el Club de Futbol Gandia i el Club Esportiu Xàbia, un partidàs que viurem en directe en uns minuts. Així, entre les afors, comencem.
I ahir estan els jugadors del Club de Futbol Gandia junt als més menuts que celebraven, com no podia ser d'una altra forma, aquest campionat que han guanyat, aquest trofeu que han guanyat este cap de setmana. Ahir estan tots els més menuts també i els majors, ahir tenen les seves pantalles els jugadors de les categories inferiors també celebrant, com dèiem, aquest torneig que han guanyat, han disputat i han guanyat este cap de setmana. Ja estem així nosaltres al nostre lloc habitual. Estic, com sempre, molt ben acompanyat per una banda, Jesús Sendra. Jesús Sendra, perdó, que acabo d'entrevistar-lo, Jesús Morata. Perdó, ja no sabem quin nom, quin Jesús de tots és. Sóc major, però... No bueno, Jesús, campions de Lliga ja. Sí, sí, bueno, era una cosa que tard o pronto tenia que arribar des del principi de temporada, que anem dient que el Club de Futbol Gandia és un transatlàntic, que en este grup era preferent i que era qüestió de temps, i la veritat és que quatre jornades abans de finalitzar el campionat s'ha proclamat campió de Lliga, jo crec que en tot el mereixement del món, perquè ha sigut el millor equip de la categoria. Ahí tenen el passillo, el corredor que li han fet els jugadors del Xàbia als actuals campions de Lliga al Club de Futbol Gandia. José Sousa, molt bona vesprada. Molt bona vesprada a bueno, tots i a totes. La mateixa pregunta, no? Campions de Lliga ja quatre jornades abans, amb canvi d'entrenador, en algun moment de crisi, qui anava a dir-ho? Sí, al final és el que ha dit Jesús, per equip, per plantilla, sí que probablement de llarg siga el millor equip de la categoria. I al final ha passat el que suposava des del principi que tenia que passar i el que el projecte de l'Iberoparri i els seus homes al final demanava. Ja i se passet endavant de per fi ser, almenys en la categoria de preferent, el millor equip en el seu grup. Ara queda la part bonica que és el play-off i que esperem que este any sí siga el d'Adrián Ferrandis en preferent. Esperem que així siga. Ja tenim els 11 titulars, ahir tenen els jugadors que aixiran en este 11, en la porteria de nou, Cata, repetís titularitat després de Ontinyent, una defensa pràcticament nova per avui, amb Mike Thomas a la banda esquerra, Joze per la dreta, Brines i Víctor Sánchez pel centre. Al centre del camp, Bertó, com sempre, fent eixa funció de pivot defensiu, i torna a la titularitat Nico Schaffer. Per les bandes estaran Álvaro i Salva Martí, m'imagino que aniran intercanviant-se les bandes constantment. I en la davantera, jo crec que també inèdita, esta temporada, Francesc Vidal i Ximo Martínez com a titulars d'este partit. Minut de silenci perquè ha faltat un dels socis més veterans del Club de Futbol Gandia. El sentim. Fort aplaudiment i sentit minut de silenci, com dèiem, perquè ens deixava esta mateixa setmana un dels socis més antics, més veterans del Club de Futbol Gandia, i li han volgut retre este xicotet homenatge en forma de minut de silenci. Tot enllestit, tot preparat per esta Gandia Xàbia, que per a res és descafeinat per el moment de la temporada. Un Xàbia que no hem d'oblidar, que més o menys podríem dir, encara que no de forma oficial, però que dirigeix l'exentrenador del Club de Futbol Gandia, Lauro Techeira, que segur que està per ací, per el Guillermo Lagüe, no està en la banqueta, perquè realment no és l'entrenador titular, perquè no pot ser entrenador, per allò de que va estar en el Club de Futbol Gandia i amb el contrat no li permetia a la federació dirigir un altre equip, però sí, diguem, és l'entrenador en la sombra, podríem dir, no? És un poc aquesta figura. Sí, bé, habitualment no, lo normal és que quan tu entrenes un equip i acabes temporada, o el destituïsen a mitjana de temporada, pues lo normal és que el finiquiten, que cobres el finiquit, per tant no pots entrenar legalment en un altre equip, però bueno, sempre està la jugadeta de posar-te com a delegat o com a segon entrenador o estar en la sombra com estar el Lauro. I ja ha arrencat el partit en el Guillermo Lagüe, jornada número 28 entre el Club de Futbol Gandia i el Club Esportiu Xàbia, partit que poden viure en directe, com sempre, com tots, així a Telesafor i en streaming per telesafor.com i a més, per una banda, moltíssimes gràcies per ser, José, Jesús, perquè entre altres, gràcies a vosaltres també som la televisió líder, quasi tres vegades més telespectadors que el nostre directe competidor, entre altres coses perquè tenim els millors comentaristes també de futbol.
entre moltes altres coses, tampoc vos vingueu amunt, però també, bueno, teniu, poseu ixe granet d'arena, clar. Bueno, pues bé està. Així és. Recordem, jornada 28, estem ja en directe en Telesafor, portem el primer minut de partit, arrencava l'encontre amb possessió per al Club Esportiu Xàbia, un Club Esportiu Xàbia que la veritat que ve un poc agafat en pinces, com sol dir-se, perquè en comentàvem que tots els suplents, o pràcticament tots els suplents, arriben, si no tocats, lesionats. Bueno, cuidado, que va Ximo Martínez per ahí pel centre, finalment era la defensa, Caturla, si no recordo mal, el que despejava l'esfèric. I com deia, arriben tots els suplents pràcticament tocats o lesionats. Sí, bueno, veien bons els jugadors. Sí, bueno, vale. Te ho compre, però l'equip que planta avui en el camp és un equip de futbolistes com Eliana en el mig del camp, sí. I després Javi i Paco, que són els dos interiors que juguen per dir, que són dos jugadors a tindre en compte importants. Paco i Javi, jugadors, no? Paco, sí, Paco i Javi són dos futbolistes que, bueno, interiors que porten tot el xoc, ofensivament en molt arribar. Paco és un detall un poc més defensiu, però també arriba. I jo crec que és un equip solvent. Cuidado, el central de Salva Martí, rematada de Álvaro, que finalment és Edu el que desbarata la primera clara ocasió del Club de Futbol Gandia. Edu San Blas és un porter contrastat en la categoria també, Aldo és un bon defensa també, molta experiència. Bueno, és un equip important, el que té ara el Xavi en el camp, a pesar de que evidentment tindrà molta igualtat. I de la situació actual de l'equip, no hem d'oblidar que esta temporada el Xavi, després de ser un dels candidats a estar en la part alta de la taula classificatòria, després de vindre l'any passat també, de lluitar pràcticament per tot, este any hi ha hagut problemes en la directiva, espera que ve el córner directament als punys d'Edu San Blas, és Álvaro el que d'una errada ha tret una oportunitat, finalment s'ha quedat el valor, semblava que el perdia i combina esta vegada amb una Llose de nou titular després de la greu lesió que va patir a mitjan de temporada. I com dèiem, un Xàbia que venia l'any passat de ser un dels grans equips del grup quart, o del grup, en aquell moment, si no recordo mal, crec que era el grup quint, sí, l'any passat, que este any va començar com una bèstia la temporada, sent líder durant moltes jornades, però, clar, moltes voltes el que passa als despatxos afecta, evidentment, el que passa al terreny de joc. I sí, una descomposició de... Ojito a ese retall que feia Ximo Martínez. No, una descomposició de la directiva que es va traslladar tot el problema als camps, sí, va acabar amb un grup de pares fent de directiva més o menys improvisada, sí, d'un Xàbia històric i prometedor, però que s'ha quedat allà a mitges. És una llàstima perquè Xàbia és una localitat en una cultura futbolística molt, sí, molt bona. Jo he tingut l'ocasió d'estar entrenant allí. Com sempre. I és un lloc al que el camp ha assistit molta gent és un clàssic de la categoria. No? I sempre és un equip que sempre està ahí, que fa bons equips, potents per estar en les zones de playoff i al final, per un motiu o per altre, sempre es queda a les portes. No? I este any ha sigut un més, no? Però bueno, desitgem que la temporada que ve, l'Auro és un bon coneixedor, sí, de la categoria, molt, sí, molt, sí, molt. Segurament, evidentment, renovarà allí. Cuidadito, ixa errada de Cata, que finalment acaba bé per al porter del Club de Futbol Gandia, que estrena titularitat en l'Olaue. Recordem que en Ontinyent, en el Clariano, ja va ser el porter titular del conjunt blanc i blau en eixe partit en el que, recordem, el Club de Futbol Gandia es va fer campió de la temporada 2021-2022 en regional preferent. Quina alegria va ser aquell partit, sí. La festa va ser, i em consta que va continuar. Va continuar, també el dilluns era festiu, bueno, sí, tenien molts condicionants per a que fos una festa plena, i així ho va ser en este gran encontre que van viure en el Clariano, 1-1, reparto de puntos. Li va molestar un poc al Tavernes, perquè ara estaria, i més en els resultats d'esta setmana, pràcticament a un punt. Sí. I aquest golet que va fer el Ontinyent va deixar al conjunt ballero, que per cert ahir guanyava 3-0 o 2-0. 2-0, importantíssima victòria del Tavernes en casa del Calp, molt bé. I també recordar que la Font va empatar contra l'Olleria. El Calp és un dels equips que està peleant ahir contra la Font, la part baixa, per tant, bon resultat per a la Font. Sembla que córner per al Club, sí, de Futbol, per al Xàbia. Com a entrenador, Jesús, li vas fer una pregunta a Edu Revert,
Sí. Perquè el Tavernes, els equips que li queden, li quedaven Calp, i si no recordo mal, Pedreguer, i després Muro. És a dir, sí, juga contra dos que necessiten guanyar com el respirar. Sí. I ell em deia que preferís guanyar, jugar en moments complicats com este contra equips que es juguen molt que contra equips que no es juguen res. Sí, tu sí, com a entrenador sí, també? Sí, sí, jo crec que també. Sí, sí, perquè jugadors que... A veure, és que és l'eterna pregunta. De fet, avui és una pregunta que anava a plantejar-lo ja a vosaltres. Adrià Ferrandis què farà? Donarà minuts a la gent que no és habitual? Mantindrà els futbolistes actius per al playoff? És dir, la gent que claro, habitualment no juga, en els casos d'equips que ja no juguen res, estan molt motivats per el fet de que volen renovar, sí, de volen continuar. I la veritat és que jo també preferís que el partit tingui atenció, que tingui intensitat, per tant, perquè el teu equip estigui clavat en el partit. Tu vas a un partit contra un equip que ja no juga res i el penses que van a passejar-se i no és el cas. Normalment és al revés. No. Normalment, quan no tenen res que jugar, arrisquen més. Els lleven la pressió també damunt, no? I jo també sóc partidari del que diu Edu Rebel. Sí. De moment, el domini, la veritat, que no està clar per a ningú dels dos equips. Veig que el Xavi sí que intenta tindre un poc més el valor, portar-lo més per terra, de més. És un equip que organitza bé el xoc. Sí, molt bé. I el Gandia un poc més a esperar, però així i tot, l'ocasió més clara de moment per al Gandia i el primer corner per al Xavi. El Xavi, pel que dieu, al final ha perdut a tres jugadors, ho comentava abans amb Jesús, fora d'antena, perdut tres jugadors molt importants, Cristian Castells i Quintana, el davanter, que estan els dos encarcaixent, peleant per jugar play-off. Ai, Chimo, que ho lluita tot, Perdona, José. Sí. Finalment se'n queda allà el valor i ens ha quedat gol! Gol, gol, gol! Quin golaç de Chimo Martínez, que demostra per què és jugador del Club de Futbol Gandia, perquè és un dels jugadors més volguts per tota l'afició del Guillermo Laue. Quin golaç que ha anotat Chimo Martínez, espectacular, ha vist avançat al porter, ha vist avançat a Edu San Blas i en una mitja volea, després de que botara el baló en la gespa de l'Olaue, ahí tenen com recupera la posició a la perfecció i en eixa mitja volea fa una vaselina, podríem dir, perfecta a Edu San Blas. Ha tingut un xest de davanter, és a dir, ha posat el braç sobre el central, l'ha desubicat, l'ha marxat un poquet, el central ha perdut el baló i ha sigut aquests centímetres que s'ha guanyat d'espai per a poder finalitzar, com ha finalitzat, que ha sigut una finalització de davanter espectacular. I ha tingut a més la paciència d'esperar a que el baló li baixara a l'altura del genoll per empalar-la. Jo crec que la clau està en que, quan xoca en el central, en el defensa. Sí. Com es fa l'espai, no? Sí, i es deixa i perd el defensa perd el valor de vista, ja no sap on està i guanya i se'l metreix. Pues als 8 minuts s'avança en el marcador del Club de Futbol Gandia amb eixe gol de Chimo Martínez, golàs espectacular el que ha marcat el davanter Gandia. El davanter format en la nostra ciutat, en diferents equips, ha estat en Portuari, ha estat en Tavernes, ha estat en diferents equips de la nostra comarca, però que sobretot sent els colors blanc i blaus, possiblement dels que més, això també li ho paga, li ho recompensa l'afició del Club de Futbol Gandia, sent un dels jugadors més volguts, més estimats de tot el planter del Club de Futbol Gandia, i es demostra també setmana rere setmana en xarxes. Quan no juga Chimo, sempre n'hi ha un tuit que diu «I on està Chimo?». No, i per què? Perquè cada vegada que ix ho dona tot, sempre sol marcar, cada vegada que ix, és un futbolista que no deixa res que pugui aportar, no deixa res per a la setmana següent, ho dona tot i això a l'afició enganxa, no? Enganxa i moltíssim. No sé si ell tenia certs dubtes que amb l'arribada de Siscar, que amb els pocs minuts importants que havia tingut durant la temporada, la resta de partits que restaven d'any, ell tindria protagonisme. I mira, la primera li la donen titular i als 8 minuts es crea un gol pràcticament d'una jugada que qualsevol haguera dit ja no és meu, aquesta ja no la tinc. Però els futbolistes no sols tenen protagonisme dins del camp. Chimo és un futbolista que té molt de pes en el vestidor i aquests futbolistes que tenen los en l'equip. Si el míster guanyant-se un futbolista d'aquest tipus es guanya pràcticament el 90% del vestidor. La veritat és que avui a Chimo el vegem al 120% de motivació. Sí. El gran problema de Chimo també ha sigut la desubicació que ha tingut durant la temporada passada,
que igual ha jugat de davanter, que ha jugat en altres posicions, i això moltes vegades sí que... L'hem arribat a veure de lateral dret, així, sí, en l'Alau, sí, sí, sí. Que l'astra un poc, perquè a més Ximo té molta facilitat de gol, i viure lluny de l'àrea per a ell segur que no ha sigut fàcil ni còmode. I les últimes jornades que no estava entrant i li estava costant, sobretot des de l'arribada d'Adrián Ferrandis, per a ell no haurà sigut una temporada fàcil, segur, i la mostra evident de que és important per al grup, com deia Jesús, és com han anat tots els jugadors de la banqueta a abraçar a Ximo després del gol. I els futbolistes que passen per aquestes situacions són capaços d'aguantar, aquesta situació, que no és còmoda per a ningú futbolista, perquè tots volen jugar, no? Sí. I si juguen 10 minuts, no volen jugar 20, i si no juguen 20, tots volen jugar més del que juguen, no? I això és normal, és lícit. I Ximo, aguantar aquesta situació no és fàcil, és complicat, l'has pogut aguantar-ho, té la seva recompensa i, bueno, i està portant cada vegada que ell s'aporta, i això és importantíssim. Importantíssim, i s'ha demostrat ara mateix en estos primers minuts d'encontre en el Guillermo Lago, que han pogut veure el gol en directe en Telesafor i per streaming en telesafor.com, en alta definició de Ximo. Hem vist a la perfecció com ha vist l'espai, com ha vist el porter avançat i com ha decidit fer aquest llançament cantat a la perfecció en la porteria defensada per Edu San Blas, el porter del Club Esportiu Xàbia. És l'esfèric ara mateix per al Club de Futbol Gandia, Mike Thomas, que també recupera la titularitat després de la lesió. Ell havia sigut durant gran part de la temporada jugador molt protagonista i havia perdut la titularitat per una lesió. Sí. I finalment, després de diverses jornades entrant de refresc en la segona meitat, avui també té aquesta nova oportunitat. En una posició que no és l'habitual d'ell, però que ja ha jugat ahí, en la posició de lateral esquerra. És més, ell arriba al Club de Futbol Gandia com a lateral, però com fitxen i tenen l'oportunitat de fitxar a Saugar... Però ell el fitxen com a lateral, però ell no és lateral. Originalment no és lateral, ha jugat de lateral. Lauro el coneixia i quan el fitxa com a lateral perquè ell va utilitzar a Calp com a lateral. Però la posició d'ell no és lateral. Però juga allí i és un 8. Exacte, i com ho fa bé en les dues posicions... Pues és lo bo de tindre. N'hi ha molts jugadors del Club de Futbol Gandia que tenen eixa habilitat d'estar en diferents posicions. Jo crec que per a un entrenador és importantíssim. Importantíssim, no? Importantíssim. Perquè lleva del porter, que és l'únic que pot jugar en la seva posició, i a més poden jugar en la posició que vulguis, i quan tens un fallo per una lesió, una expulsió, qualsevol cosa en alguna posició determinada, pues vulguis a un altre que no vols que sigui, no fa falta que sigui el millor, en que complisca. I, bueno, de fet, Gorcha ha estat ahí. Gorcha. Bueno, parlàvem de Ximo, la multiposició de Ximo. Mauro Melo també ha ocupat pràcticament totes les posicions de la part alta del camp, el propi Mike, bueno, són diversos jugadors. Després hi ha altres, no?, que són molt fixes. Francesc Vidal, jo no el veig baixant-lo un poc a part de la seva posició. No, però bueno, però també les característiques determinades, claro. però sí que els jugadors de banda poden jugar en un costat com en l'altre. Sí, és dos. La veritat és que són futbolistes prou polivalents i això és un... Home, això és oro en paño, com diguem, pas entrenador, no? Això és el que busca qualsevol entrenador, no? Bueno, pues estem al minut 13 de la primera meitat amb el Club de Futbol Gandia guanyant 1-0 amb golàs de Ximo Martínez, celebrat, més que celebrat, en el camp del Guillermo Lago, en el camp blanquiblau, en el feudo, com és feudo en valencià, Jesús? Feu. Feu. Feu, no? Serà feu. Jesús, José. Jo ahir no me la jugué. No me la jugué. Fes-mos de salt. Salt és el diccionari, el traductor. Bueno, cuidado, en aquest atac per la banda esquerra era Aldo, que intentava centrar, i crec que ha sigut Víctor Sánchez el que despejava perfectament per a llevar el perill de la porteria de Cata. Perdoneu, un distintiu molt clar de que el Xavi sí que intenta eixir un poc en les idees clares des de darrere és la ubicació del pivot entre centrals en l'eixida. El central s'ha obrit molt. És un poc arriscat, ara es fa molt, sí que és veritat, però quan el faig en la pressió un poc ben feta d'alt, sobretot un equip que pressiona en dos, com és el Gandia, que està en Francesc i Ximo, ahir és molt fàcil que pugues tindre una errada. Bueno, quin canvi d'Àlvaro directament per a Salva Martí, per a completament l'altra banda, controla la fletja de Rótova per a combinar amb Mike Thomas. Mike Thomas que alça el cap, que centra perfectament per a Ximo, quasi estava ahí. El jugador del Xàbia estava ahí, Paolo, per a despejar l'esfèric. I ara baló de nou per al Club de Futbol Gandia. Pues això és lo bo de tindre un interior o un mitja punta que pot jugar de lateral, que és que arriba a posició de centre i de centre un baló perfecte, com ha fet Michael. Sí. Ara, no?
Gran control de Álvaro, que torna a jugar amb Salvo Martí. Ja està doblant, perdint. Una combinació, ahí està entrant molt bé. Una de les jugades també molt habituals de cuidar el llançament de Salvo Martí, que rebutja de Dusan Blas, li cau a Mike Thomas. Mike Thomas que torna a centrar a la perfecció per a Nico Schäfer. Se'n va el baló per molt poquet. Per el costat del pal dret, mirant des de la vista del Club de Futbol Gandia. Bueno, ara mateix el Xavi està contra les cordes. Sí, eh? sí, està grogui totalment. Ara mateix... Està contra les cordes perquè el Gandia està ben col·locat defensivament, el Xavi ha intentat organitzar el xoc, recuperen i gent a la contra perfectament. Ja està arribant els laterals com Michael i Nico, que és un futbolista de segon línia, arriba a rematar de camp el punt de penal, o dins de l'àrea menuda, sí, pràcticament. Sí, que ahir se li ha notat que davanter centre no és. Que no és. Sí. Però bueno, és important que arribi a aquesta posició. Sí, sobretot un Nico que ha de guanyar confiança també. Que per altura de normal no sol rematar molt de cap. No, també n'hi ha que dir-ho tot, pobre. Però té altres grandíssimes habilitats. Moltíssimes, moltíssimes. De jugadors també més destacats d'esta temporada al Club de Futbol Gandia, que havia perdut la titularitat en les últimes setmanes. Sí, que havia entrat Gorxa. Ha tornat Gorxa, exacte, amb la recuperació d'Ayoce també i d'Ivan Malón fet de lateral dret. Molt bé, Salva, molt bé, Salva. Un poquet massa llarga, Álvaro no arriba, finalment serà... Porta o banda, no m'ho ha vist banda, més banda, bé. Banda. Pues bueno, no m'ho no contestat a la pregunta. Què és millor, tindre traure futbolistes que no han jugat habitualment o mantindre els que van a jugar el play-off en la intensitat del ritme del partit? Jo penso, tu que saps més que jo. No. Sí, hombre, claro. Jo penso que cal donar minuts perquè al final en un play-off te poden fer falta tots. En un play-off poden haver pròrrogues, poden haver partits que s'allarguen molt, partits que necessiten ofici, i és sempre molt interessant tindre-los enxufats a tots. Sí que és veritat que cal alternar, conforme ha fet Adrián Ferrandis, amb titulars i suplents, perquè així també els habituals titulars no perden ritme de competició, però considero que gent com Chimo, com Mike, avui és molt important que juguen, que es vegin importants. Chimo, de moment, ja ho ha refrenat en un gol i en més d'una acció molt interessant. Mike també ha fet ja un parell d'internades molt bones per la banda. Pense que és molt interessant que aquest tipus de jugadors, que durant l'any potser no hagin sigut els més emprats, sí que avui tinguen aquests minuts que puguen ajudar a que després, en moments molt puntuals del play-off d'ascens, donar capgirar un partit, per què no? I jo què vaig a dir ara? No, però penso un poc, sobretot per la part final del que ha dit José. Em sembla que Adrián Ferrandis ha fet a la perfecció eixa combinació de mantindre, bueno, un segon, eixa, el centre que despeja Víctor Sánchez, finalment li cau a Nico Schäfer també de cap, i el baló finalment per a Òscar Berto, que reclamava mans i les piten. I crec que el que estava dient, que crec que Adrià Ferrandis fa a la perfecció eixa combinació. Soles han entrat, si ho penseu, d'un 11 titular fixe, podríem dir, del Club de Futbol Gandia, Chimo i estan tots molt bé, Brines. Perquè Ayoce, sí, a priori seria titular, perquè Mike a priori seria titular, a lo millor no en eixa posició, però també. I jo crec que són els dos únics jugadors que entren com a jugadors menys utilitzats, menys emprats, en una temporada normal sense lesions. I el que me sembla que ha fet a la perfecció també és no fer proves a lo loco, vull dir, no canviar-te l'esquema, no. Els titulars tenen que seguir, sentir-se titulars per no gelar-se, i els menys utilitzats tindran els seus minuts i les seves oportunitats en aquests tres partits, de segur. És complicat. Luis Chimo, a lo millor la setmana que ve, no sé. La situació és complicada. Mira, Chimo, que veu, ha fet una vegada més. I li piten falta en atac. A Chimo no li fa falta tenir minuts per estar enxufat. La veritat que no. Està enxufat. Sempre. Jugué 3 minuts, jugué 50, sí. Sí, està... Jo també penso, crec que n'hi ha que alternar bé aquestes situacions, no? perquè jo no he viscut de tots els colors, i lo que és, ara és possible que veguem targetes innecessàries, que diguem, hòstia, este pequeño té targeta, que és possible que es comencen a netejar, sí, futbolistes de targetes, perquè és una bona situació. És precisa, a més. Claro. I n'hi ha que anar molt en contra, fer un bon treball de scouting per a veure el possible rival que te puguen tocar en el play-off, que també és una cosa que ja n'hi ha que començar a tindre en compte. I aprofitar aquests 4 partits, pues sí, per a provar algo millor, algunes situacions en funció del rival que te puga tocar. No? És bo tindre aquests 4 partits de marxa, però bueno, ja n'ha vist de tots colors. A mi m'ha lesionat un que entrenant penaltis pel playoff, i m'ha lesionat no va poder jugar. Va tirar un penalti en un entrenament, no va entrenar penaltis, que igual acaben el playoff a penaltis.
i es lesiona en un tir de penal i no va poder jugar el partit. Això es tindrà molt negre, eh? Això es tindrà molt negre. Eixa falta que li ha pitat a Chimo, volia puntualitzar, és la pense que és la típica sí. que no s'assenyala en mig de camp i que en canvi en àrea d'atacant sí que s'assenyala això, aquestes coses sí, mai bueno, les entenc, bueno, però bueno coses del futbol. És més fàcil pitar una falta en contra de, o sea, a favor d'un equip que està atacant que no una jugada de penalti o perillosa en l'àrea contrària, no? 20 minuts, 21 pràcticament, de la primera meitat, amb el Club de Futbol Gandia guanyant amb gol de Chimo, recorden el minut 8, golàs que hem vist en directe en Telesafor, i un partit que a priori, veurem, no? per ara està sent dominat per el Club de Futbol Gandia, amb més ocasions i més minuts sí. de possessió per al conjunt dirigit per Adrià Fernández. Sí, bueno, tal vegada la posició igual estigui igualada, però, sí, però efectivitat, ser, sí. efectivitat, evidentment, la del Gandia, no? que recupera i de contra i arriba en més ocasions clares. Les ocasions clares han estat per el Gandia. I qualitat, que és el que més hem vist en aquests primers minuts de jocs. Semblava que se n'anava soles Francesc Vidal, però li piten fora de joc al davanter del Club de Futbol Gandia. Em mencionava un aficionat avui, a través de les xarxes, que bonic seria que l'últim partit a l'Olague, que és la setmana que ve, front al Dénia, veure un 11 titular sols de jugadors de la comarca de la Safor. Perquè es podria fer a la perfecció, eh? Sí. Es podria fer a la perfecció. Bueno, si tu, jo no ho va mirar, però sí. Si sí, dius, sí, sí. Perquè ho ha... Sí, sí. Si ho ha dit el que passa que ja tiraries d'estima i te deixaries un poc la planificació que estàs fent dels tres partits, no? Sí, jo però crec seria que... Però seria una imatge xula, les cares com són. Seria xula per a l'aficionat, però no crec que Ferrandis estigui pensant en això ara mateix. Jo, per lo menos, no estaria pensant en això, no? Estaria pensant en intentar, pues això, mantindre tot l'equip actiu, en netejar l'equip, en treballar coses que puguen passar-nos en el play-off i res, lo de més és, si es dona aquesta casualitat, pues millor que millor, evidentment, però bueno, no sé l'objectiu de l'equip, no, ni del club, menys. ni l'entrenador. Ni molt menys, ni molt menys. A lo millor alguns minuts, sí, perquè avui, sí. si ho penses bé, n'hi ha molts jugadors de la comarca. Sí. Cuidado. Bueno, sí, està ahí amb el... Molt bé el creuament de Víctor, molt bé, fenomenal, eh? Fenomenal, Víctor Sánchez. És la defensa del Club de Futbol Gandia. Cuidado, joc, Cabo, que intentava rematar, però li havien pitat fora de joc. Víctor és un jugador que va arribar, recorde, sense fer massa soroll, però ara mateix li lleves a Víctor al Gandia i darrere, i segurament aquest equip tindria moltíssima seguretat en la línia de 4. Home, jo... És que tens la gran central, justament. Sí, però jo discrepo un poc, perquè Víctor està molt de temps lesionat sí. i l'equip no s'ha ressentit en absolut, perquè estava... Estava bueno, Òscar, per exemple. Estava Mayor, estava Malón, estava... Bueno, n'hi ha... Una tira de central sí. que gent que pot jugar-hi de central. Víctor és importantíssim, evidentment, perquè sempre que ha estat bé ha jugat, no? Perquè confia molt l'entrenador en ell. Però jo crec que té un fondo d'armari. No, sí, justament d'aquesta posició sí, però que ara mateix... És que és molt bon jugador, és de veres. Però sí que és de veres que també a mi Mayol m'agrada molt. Avui no està, no ve ni convocat. I Malón. I Malón és un altre, clar. És que al final sí que és de veres que la posició de central... la té més que coberta, Mayol que no ve perquè precisament està amb acumulació de targetes també i per això bueno, avui no disposo d'ell. I precisament per això també haurà jugat Brines, perquè a priori podríem dir que el centre de la saga titular serien ara mateix Víctor i Mayol, sí. Amb Malón disputant alguna de les posicions, d'aquestes dues posicions, sí. o fent de lateral dret com ha fet en els últims partits. Ha fet alguns partits laterals, sí. El bo és això, que tens molts jugadors titulars indiscutibles en qualsevol posició del camp. Mira, Chimo, bueno, molt bé. Chimo, que veu, ha fet Chimo, que veu, la internada de Salva Martí. Encara no ha fet res mal, Chimo. Que tiren falta, el que tira en falta molt lletrat al llarg de la temporada, i no sé què és el que li passa, és el centrocampista... Més anat en la mare mateixa. Benji, perdona. Ah, Benji. Benji Alcón. Sí, és un futbolista que... A mi sempre m'ha agradat molt i l'ha tirat molt, evidentment perquè n'hi ha molts futbolistes a la seva posició i molt bons, però és un bon jugador que crec que no ha donat tot el que crec que pot donar, saps?
És un jugador que també m'imagino s'haurà vist superat per un Òscar Bertó inconmensurable esta temporada. Cuidado la entrada de Mike, directamente al cap de Víctor Sánchez, que remata para Nico Schaffer, este para Oscar. Fuera el shock del primer pase de arriba. De Nico. Ni siquiera el reclamen, o sea, que Nico yo creo que te prou clar que sí que era fuera el shock. Benji es un futbolista que también ha jugado de lateral. Antes de clavar a Gorcha, clavaba a Benji, también a Bebertó, que ve presionando. A mí me agrada muchísimo, siempre lo ha dit. Oscar Bertó, que per cert celebrava l'aniversari el mateix dia que era campió de Lliga. Ah, molt bé. Diumenge perfecte, la setmana passada. I, precisament, jo crec que la gran situació d'Òscar durant tota la temporada, sumat a que Gorcha en lateral ho ha fet a la perfecció, li ha llevat un poc de protagonisme, excessivament protagonisme. Sí, és cert, és cert. Però, bueno, és un futbolista que en un moment determinat pot jugar i seria titular en qualsevol altre equip de preferent, segur. Ahí está, Francesc Vidal, baixant el baló, alçant el cap, mirant a Chimo, Chimo rematant de cap. Baló de fons, porteria per al Xàbia. La sensació ara mateixa és que quan apareix Chimo en el partit passen coses. Sí. Que apareix Chimo en alguna jugada, la jugada acaba o en gol, bueno, en rematada de gol o en jugada a baló parat, i descarrega molt bé, la veritat que està funcionant molt, molt bé. Pues sí, la veritat és que està molt motivat, com sempre, evidentment, com sempre. I un Chimo que no anem a oblidar, i jo crec que hem de dir també les coses com són, jo m'imagino que en algun moment de la temporada, i recordo un partit en concret, potser es va sentir un poc apartat, no? Recordo un partit, minut 70, Adrià Ferrandis mira la banqueta i preferís traure a Pere Marco abans que a Chimo. Són jugadors de perfil diferent, però... bueno, tu com a davanter de l'equip veus que el juvenil entra per davant de tu, pues pots sentir-te un poc ofès. Sí, no passaria bé, però bueno, ahí ha sabut estar aguantant. Però exacte, és el que anava a dir. Em consta que van mantindre una conversa Ferrandis i Chimo on evidentment no hi havia postures oposades, més bé tot el contrari, i es van demostrar parlant, perquè al final moltes vegades aquesta falta de conversa i de comunicació provoca que el futbolista demani la baixa se'n vaig a jugar en l'altre equip. Sí, i al final Chimo jo penso que també en tot moment haurà tingut el seu rol assumit dins de l'equip. Sí que és veritat que això, haurà hagut algun partit que ell s'esperaria potser jugar algun minut més, com en aquest cas la situació que has comentat abans. I, a veure, també el sorgiment de Pere Marco, evidentment... A veure, paralo. Li ha fet mal. Paralo. Però que Chimo... Que bé, Francesc. Parlant ho han pogut arreglar, però també perquè Chimo ha tingut que assumir que dins d'aquest equip era el que era. Sí. I a la vista està que... ho ha sabut assimilar. I està fent-ho a la perfecció i la demostració, la mostra clara, és aquest golaç al minut 8 d'un Chimo que, recordem, a més és dels més volguts. És a Ioze per la banda dreta, molt ben parat per Aldo, serà banda per al Club de Futbol Gandia. I, a més, és que, seguint un poc i ja acabant, jo crec, perquè no s'enga massa, després que em diran que parlem massa sempre del mateix jugador, però... És que el vale molt, i és de veres. És que és la clara mostra de l'ADN blanquiblava, no? L'ADN blanquiblau, del que tant es parla. Perquè és un futbolista que estava en l'equip quan estava en segona regional. O sigui, que hi ha estat ahir des de segona regional i primera i pujant totes les categories. Bueno, és Salva Martí fent la internada, jugant amb... Semblava que amb Nico, però no ha arribat el baló. Quan els aficionats no paren de moure's, d'un costat cap a un altre, sense parar, cap així, cap allà, contents, també. Sí, la veritat és que el partit està prou tranquil per al Gandia, no? El Xavi està intentant-ho, té alguna jugada esporàdica, però bueno, el Gandia està molt ben plantat, controlant bé les possibles accions d'atac del Xavi i contracolpejant perfectament. Que per cert, hem vist una entrada, jo crec que al final prou bona, eh? Sí. Sembla, en totes les setmanes he de dir que ens passa el mateix. Quan estem a punt de començar, diguem, ui, que fluixet està avui el dia, i acaba tenint prou gent en aquesta zona de la tribuna. Sí, llevat de la zona de general, que sempre avui fa més calor i tal, ojo. Ahí Álvaro per la banda dreta, com fa habitualment, ha rebut el passe de Chimo, s'entra Álvaro directament, canviant cap a l'altre costat per a Mike Thomas, Mike, que segur que ha vist a Francesc, però preferís fer-se-la i soles, finalment intenta anar-se ell mateixa de Robert. Molt bé, Mike, molt bé, Mike, estos 30 minuts. Molt bé. Molt bo, Mike. Un futbolista està jugant de lateral i mira-lo on està arribant totes les vegades. Un Mike que ens deia, en l'entrevista que vam mantindre ahir fa unes setmanes,
ja li ho van dir a Jesús, que ell considera que un dels grans entrenadors que ha tingut en la seva carrera ha sigut Jesús Moratal. Els meus diners m'ha costat perquè que digui això, eh? No, jo tinc una molt bona relació amb Mike, amb son pare, que era el president del CAL. Sí. I bueno, el vaig tindre en una època bona a Dénia, no? Bueno, no van jugar al play-off per gol averaix, m'ho van quedar fora per gol averaix. O sigui, van fer una temporada molt bona, la segona temporada va ser més fluixeta i de fet no vaig acabar la temporada, però bueno, mantenim una relació molt, molt bona. Bueno, ahí está Nico Schaffer i és Mike, finalment és Nico el que llança directament, semblava que anava directament a porteria, eh? Finalment ha rebutjat la defensa del Xavi, li cau a Salva Martí, Esteban Ayoce, Ayoce que centra al cor de l'àrea, directament semblava que si no era Víctor, era Òscar, finalment ningú dels dos. Serà porteria per al Xavi, serà porteria per a Edu San Blas. Ayoce, com m'alegra veure Ayoce en el camp, perquè és un altre futbolista que també vaig tindre a Dénia. És boníssim, eh? Sí, i jo el vaig tindre, acabava de juvenils, de Calvi, el van firmar en Dénia, vaig jugar en preferent, i deixem que van fer una temporada molt bona, pràcticament la primera temporada que debutava en preferent, i bueno, va fer una temporada, va guanyar un lloc en l'equip, i ahir es va quedar. I recordem que l'any passat estava precisament en el Xàbia, sí, junt a Álvaro i Guerrero, són els tres jugadors fitxats del Xàbia de la temporada passada, que va fer una grandíssima campanya al Xàbia, i d'ahí, bueno, que els jugadors estrella, bueno, pues els miraren equips com el Club de Futbol Gandia. Guerrero, que si no recorde mal, no va ser màxim golejador perquè va ser finalment, no m'hi sé el nom, però que és el màxim jugador, màxim... Aquí, golejador, no? No, la temporada passada. Ah, la temporada passada. Panucci. Panucci. Ah, Cristian Panucci. Panucci, sí. Panucci. I me deixa un Ucha. Ucha va ser Ucha, el màxim golejador de la temporada passada, que no m'eixia. Sí, Ucha. Bueno, Ucha. És el màxim golejador de la història de la preferent. Perfecte exemple de jugador lastrat per coses extradeportives. Extradeportives, sí, sí, sí. I que pràcticament s'ha recorregut tots els equips de la preferent de la Comunitat Valenciana. Sí, enguany va començar en Pedreguer. Atenció. Cuidao, quina parada de Cata! Mare, quina parada més espectacular, encara que estava invalidada per fora de joc. Però bueno. Però quina parada per a aquestes coses. Mira, tu quina mà trau, Cata. Ha reaccionat molt bé. I esta no és la típica jugada que el valor de Balcós. No, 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 tens que traure la mà si no t'entra, eh? I després el retruc, és que trau la mà... de primeres, que és una reacció espectacular, però després, a més, està atent per a que el retruc no arribi al davanter abans. Molt bé, molt bé. I ahí està Cata, David Catalán Cata, que prové del Requena, que durant tota la temporada i durant les dues anteriors ha estat en Requena, que ix de la cantera del València Club de Futbol, no hem d'oblidar-ho, les categories inferiors del València va estar ahí defensant la samarreta Che, i finalment va recalar en el Cata, en el Requena, al Teatre. Cuidao a Chimo, una vegada més! El ditet, la punteta del ditet, la yema del ditet és la que ha provocat que no entrara el baló. No pot ser. Era córner. No pot ser. Van a traure-li targeta groga, sembla que Adrià Fernández. Sí. Targeta groga Adrià Fernández per reclamar un córner. Un córner que era clar, eh? Que era claríssim. Però bueno, mira l'actitud, eh? Sí, sí, sí. No, Chimo, arma la cama, tio, en qualsevol... Uf, que és clar. És una parada espectacular de Dusan Blas. Claríssim, jo no sé. Jo no sé, sincerament, a on estava mirant l'àrbitre d'aquest partit i per a més, Ingrid, traure-li la targeta a Adrià Fernández. No sé, moltes vegades, Carlos Ripoll, que és l'àrbitre d'aquest partit... Pensa que la reacció de la banqueta és el que ha fet que li tregui la targeta. Sí, perquè ha alçat tota la banqueta. Sí, i l'àrbitre, el primer que ha fet ha sigut, quan ha anat a parlar en Adrià Fernández, assenyalar a la banqueta. Sí, vol dir, no t'has controlat a tots. Controla-los a tots, sí. És que ara si vota algú i no està identificat, li treuen la targeta a l'entrenador. I, per tant, com han votat tots... Bueno, pues ahí estaba esa tarjeta, Adrià Fernández. Bueno, si tenía que traer una tarjeta algún, mejor que le traga. Efectivamente. Cuidado a Chimo, que una vegada més fa la seva internada, reboteja de cap, veu a Francesc, la passada se li queda massa curta. Francesc li un mig recrimina i diu, tio, que estava un poc més avançat. I finalment, valor per la Xàbia. M'encanta, moltes vegades he de dir, l'actitud guerrera màxima de Francesc Vidal. Sí, bueno. És una bèstia, eh? Si té algo, és això. És ràbia, és ràbia constant. Ho lluita i ho baralla tot i ho reclama completament tot. I després el veus pel carrer
i és un tros de pa. Sí, sí. Això passa amb molts jugadors, eh? Passa amb moltíssims jugadors, que dius, este en el camp està... És una bèstia. És una bèstia, sí, sí. I després en el, camp, en el carrer, sí. No, bueno, Salva Martí, fent la seva habitual. Què veu haver retallat, finalment? Li talla Elian. Molt bé, el creuament, la cobertura, sí. Molt bé. Però eixa, parlant de Francesc, eixa actitud, eixa ser tan guerrer en el camp, també és el que fa que, a part dels gols que fa, és el que fa que any rere any estiga en qualsevol club top de preferent. Sí. Sí. Sempre compten en ell els clubs top. Qualsevol equip vol tindre futbolista d'aquest sí, tipus. Sí. I ahí està, demostrant també perquè està així. L'altre dia, la setmana passada, per cert, ell ha estat en el Ontinyent, també. I vas notar que és molt estimat en el Ontinyent, sí. En el Clariano, Francesc Vidal. Sí, aquest tipus de futbolistes sempre són estimats entre ells perquè són treballadors i això és el que vol... La centrada de Nico Schaffer, ui! I això és el que vol l'afició, és que els futbolistes treballen en el camp. I aquest tipus de futbolistes treballadors pues, acaben guanyant-se, posant-se l'afició a la butxaca i són boiguts. Allà on van sempre s'estimen molt. Vam estar en el Clariano i ens vam clavar un poc en la zona de l'afició d'Ontinyent. Uh-huh. Bueno, també té a veure perquè la majoria era d'Ontinyent. Sí, n'hi ha molta gent. Allí va molta gent al futbol. Moltíssima gent. I recorde un comentari que vaig sentir sobre Francesc, sí. Que deia, bueno, primer dia, mira el este, lo fort que s'ha posat, així estava un poc més fondet. Em va fer gràcia. Però així ni tot, bueno, va marcar també un bon temps allí en Ontinyent. Sí. El va que Raúl Muñoz, no el poden voler més en Ontinyent, Raúl. El tenien sentat al costat i tots els que passaven, tots els que l'abraçaven. Sí, tots, A Raúl no el volen. Ja, també de veres. Així és. Que avui no pot estar amb nosaltres per viatge familiar, que també se ho mereix. Jesús, tu no, eh? Jo no me mereix. Tu no falles, que no te ho has guanyat encara. Jesús, algun dia has de parlar de la teua... De la teua altra gran afició, el pàdel. Ah, sí, bueno. Ara que no jugué al futbol... Ara que el pàdel no. I el dibuix. No faig de tot. Jo és maestro, aprendí de tot maestro de nada. He vist grans dibuixos. Ui, Edu es complica. Ui, Edu. I he de dir-vos que en els col·laboradors... Bueno, José no ho sé encara, però en els col·laboradors d'estos partits es demostra que els que saben de futbol sempre elegeixen un gran equip en primera divisió. Ajudes. Perquè tots... No sé, José, tu eres molt valencianista. Però bueno, anem a deixar-ho ahí. Ah, vale. Sí. Quan t'ha vist la cara dic, no sé si vol dir-ho. Bueno, però... Sí. Tinc molta estima al Mallorca, també. Qui ens coneix, també. Saben del que parlem. Però sí, que t'agrada molt dibuixar, Jesús. Sí, sí, sí. I ho fa molt bé, eh? No, sí. Bueno. D'on traus temps per a tot? Pàdel, dibuix, platja, lectura, Serrat, Sabina, futbol... Serrat. No tens... Sí, no, dorm poc. Família, vull dir que està tot ahí. Mireu, Ximo n'ha baixat a rebre. Bé, molt bé, Ximo. Descàrrega espectacular. Ayoce amb Álvaro, després de les preguntes personals a Jesús Moratal, continuem amb el futbol. Mala decisió de passe, però que Mike recupera a la perfecció, li cau. Fora joc claríssim, jo crec. Encara que crec que Nico no estic tan segur. Ximo, seguríssim. No ho sé, però en línia ha assenyalat en el dit els dos. Diu que és dos, mira, està dient els dos. Sí, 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 sí. Havia assenyalat, jo no sé. Jo no... Bueno, molt fàcil dir que és dos, però bueno... No, ara té que dir-ho precís, encara que no ho fora. Falta veure-ho, sí. No sé si... Encara que no ho fora, ha de dir precís que és fora de joc. Està dient els dos, que sí. El dos està recordant-li. Sí. Aldo li diu, pitalo. Que bon tio és Aldo. Bon jugador i molt... I bueno, com a persona, espectacular, espectacular. De les millors persones que he conegut en el món del futbol, m'atreveria a dir. Ostres, però això és molt gran, el que acabo de dir. Tu has conegut a moltes persones. Molt bon tio, molt bon tio. Molt bon tio. Ahí està l'atac del Club de Futbol Gandia. Molt ben defensat. Partit molt, molt, molt mort els últims 5-10 minutets. No poden estar on fire 45 seguits, no? També. Ojalà. Ahir, per exemple, on es nota que per exemple, en el Gandia està jugant gent que no ho fa tan habitualment. Ahir també aquestes fogonades i aquests parons també es deuen en part d'això. I sí que és de veres també, bueno, cuidado en este atac, molt ben intentat també en este cas per Cabo, però finalment la defensa, com sempre, del Club de Futbol Gandia, despejant problemes fàcilment per a llevar-se qualsevol tipus de problema. És Juli.
amb Elian, Elian, llançament directament fora, sense perill per a la porteria defensada per Cata. I què estava dient jo? Ja no sé què estava dient. Però en relació al que estàvem dient, la defensa del Club de Futbol Gandia, sí, que és la defensa menys golejada de la preferent, del grup quart de preferent. Uh-huh. Sempre ho han dit, no?, que el joc d'Adrià Ferrandis... Sí. Ai, ara m'ha vingut al cap el que anava a dir. El joc d'Adrià Ferrandis naix des de una defensa fortíssima. Sí, bueno, els equips s'estructuren així. Primer no pots començar les cases per la teulada, tens que començar per fonaments, i en aquests casos els fonaments, en el cas del futbol, és la defensa, una defensa ben forta. Un equip que encaixa pocs gols sempre està dalt. I jo, això és una màxima que sempre dic a tots els equips que vaig, a tots els futbolistes, que els equips que estan dalt no són els que més gols marquen, són els que menys encaixen, no? I per tant, n'hi ha que ser molt sòlid darrere. A part que està 0-0... pues ja tens un puntet, i si marques uno, pues ja en tens tres, no? Entonces és un equip que li fa molts gols, difícil, rarament està a la part de dalt, no? Mira, una de les targetes... Salva Martí, rep la targeta. Una de les targetes que segurament... Clar, tot segurament... el món es preguntarà, i per què ha fet això? Mira, mira, Benji, precisament, sí, parlàvem d'en Benji, sí, David, Mayol, Pablo Coronado, el de la dreta... Saugar, no? Sí, Jordi, sí, estan de París, els... efectivament... Els... Bueno, ahí n'hi ha un equip titular en preferent. Efectivament, qualsevol, de tots els que estan ahí, qualsevol, sí, seria titular en qualsevol equip de preferent. Sí, sí. Dóna igual, eh? El que poses, de 6. Pues no sé com tindrà Salva Martí l'acumulació, les targetes, però bueno, igual està ahí a toc de una o dos i en un parell de setmanes es pone a teixar. Ho mirem immediatament, que per això estan les estadístiques. Anem a veure si trobem a Salva Martí. Miren quantes targetes. Ojo, Salva, el centro que va. Cuidado, que li cau finalment el baló a Òscar Bertom. Òscar Bertom arribant a una posició d'extrem. Pues mira, Salva Martí. Cuidado, cuidado, la centrada boníssima al cap de Chimo. Finalment despeja el Xavi. Li cau el baló a Òscar, que llança una vegada més des de fora. I quantes targetes cregueu que porta Salva Martí? Jo crec que en portarà 4. Pues efectivament. Més clara aigua. 4 targetes, sí, porta, Salva Martí. Targetes absurdes que dius, per què l'ha tret? I dius, bueno, pues ja ho saps. Mires les estadístiques, mires la situació del jugador i saps a la perfecció de per què li han tret esta targeta grava. I el que anava a dir de, per lo de les intensitats durant els minuts del partit, si algo té Adrià Ferrandis, ja ha demostrat durant aquesta temporada, és que sí que té sempre un pla de partit. Sempre n'hi ha un... Està planificat al minut. Sí, sí, sí. Ho diu ell, no? Sí. Ho hem comentat en ell moltes vegades, també off the record, que li encanta estudiar al rival, li encanta estudiar... Li encanta planificar els partits. Mm. En aquestes categories no és tan habitual. No és molt habitual, però sí que és... Però en ell, bueno, en ell sí. Sí, sol fer, alguns entrenadors ho fan, o en major o menor mesura, no? Perquè per les... espera que acabi. Bueno, si és Aldo, la centrada per a que canvie fins a Corbalán. Corbalán, que intentava llançar a porteria a Cata sense problemes. Que deia jo que disposes d'uns mitjans o de recursos humans en el club. Clar, que també, són els que són. Molt, no? Entonces, l'scouting és important, anar a veure vídeos, a veure partits, gravar-te vídeos, muntar-te vídeos, tallar-lo. Això és molta faena. Pareix que no, però és molta faena. Jo ho sé perquè ho ha fet, no? I bueno, i necessites molt de temps, necessites pues, tindre un equip que t'ajude molt. Em consta, i ara vaig a treure un poc de pit, em consta que tots els equips que juguen contra el Club de Futbol Gandia miren les retransmissions de Telesafor, sí, se les descarreguen, les miren a través de telesafor.com per a estudiar el conjunt blanc i blanc. Sí, em consta, sí, perquè m'ho han dit diverses persones, sí, sí, bueno, diversos equips. És que és una font d'informació importantíssima. És a dir, si tu no pots anar a veure... O sea, si tens que anar a veure els partits i te'l fan per televisió i tens la possibilitat de veure-lo, pues bueno... Pues, com ha canviat el futbol, Match, claro, el futbol de la preferent de fa 10 anys, on es veia? Fa 10 anys tenies que anar en la teva camareta de vídeo, posar-te el trípode, grabártelo y después tallártelo y pasártelo. Bueno, sí, sí. Tiraves tota la setmana per preparar el partit. I no fa ni 10, fa 4 anys. Abans de l'inici de la pandèmia, sobretot, era aixina. Jo, per amics, he tingut que anar a veure-li partits a Pedreguer, a Dénia, i no fa tant d'això, a gravar en la camareta del mòbil i que passara el que tenia que passar. Era Juli. Amb el número 8, el jugador que rebia i que defensava a la perfecció esta internada també del Xavi. Estem a puntet d'acabar el temps reglamentari. Estem a puntet d'arribar al 45, quan és Mike Thomas el que porta l'esfèric intentant fer-se-la ell i trau una falta boníssima per a fer una centrada per a...
per a traure, intentar traure algo de petroli al, al finalitzar esta primera meitat. I, bueno, pues veurem, perquè ara un gol, bueno, seria a nivell anímic i sempre els gols just abans. Ojo, ja entré bueno, ràpid. Mirau, intentava fer ràpid, intentava enganyar. Pensa que no era moment de fer així. Quan finalitza, quan el, l'àrbitre Carlos Ripoll finalitza, diu que s'acaba els primers 45 minuts, jo crec que dominats pel Club de Futbol Gandia, amb eixe gol de Chimo al minut 8 i amb diferents ocasions. Sí, sobretot una molt clara de Nico, de cap, recorde jo, no? Que i la primera d'Àlvaro, no m'he començat a també. Un centre de Michael, claríssim, el remat de Nico de cap, i dos, una que ha tret ara Edu San Blas, que era córner i ha donat treta de porta. Bueno, jo crec que l'equip que més ocasions ha tingut ha sigut el Gandia i, per tant, és, de moment és mereixedor del resultat que està ara al descans, no? Que és el 1-0. Més que mereixedor, i d'ahir que nosaltres també anem a fer este xicotet, para, xicotet descans, este xicotet a paradeta per a descansar la veu i tornar quan estiga a punter de començar la segona meitat. Fins ara. I estem ja al Guillermo Lagüe, tornem ja després d'este descans, d'este refrigeri que ens hem pogut prendre tranquil·lament així en la zona de tribuna del Club de Futbol Gandia. I quan sembla, comentàvem, que hi hauran canvis en la segona meitat, entra l'últim fitxatge del Club de Futbol Gandia, Carles Siscar, entra, sembla que per Salva Martí, no? És Salva Martí el sí, jugador, perquè Álvaro està allí. Salva li entré la targeta acabant-se la primera part, no va arriscar i que li traguen la segona. Ja, és ja més problemàtic. Pues Carles Siscar, que és el jugador, l'últim jugador en arribar, un jugador amb moltíssima experiència a tercera divisió i que ve per a sumar, i molt esperem en esta fase final de la temporada, on queden este dos partits més, més els esperem que tres partits del play-off. Si es juguen tres, és bona senyal. Sí. És senyal de que s'ha arribat a la final. Sí, sí, correcte. I si es guanyen els tres, pues millor senyal encara. Però això ja intentarem anar contant, ho veurem a través de les xarxes i també en Telesafor i en telesafor.com. Encara queden quatre partits. Encara queden tres assegurats partits. Quatre. Sí, sí. Sense contar este. Sí, és dos de Lliga i és dos de les semis. És dos de les semis, correcte. I ahí estarem per a contar-ho tot. Estava al descans jo repassant els possibles rivals del Club de Futbol Gandia en les semifinals de play-off, i ara mateixa són Rayo i Vence, que segur que queda segon en el grup cinquè. Uh-huh. En el grup tercer està molt igualat entre Aldaia, Castellonense, Carcaixent i Quart de Poblet, que ahir va jugar el Quart de Poblet Carcaixent de Riba-roig i va guanyar 1-2 el Carcaixent de remuntada. Uh-huh. En el minut 92 va guanyar l'equip de Xesco. I també està... Falta claríssima, de Víctor. Com a possible, també el Buñol. El Buñol de l'ex-equip d'Adrián Ferrandis. De Ferrandis, molt bé. Que seria, la veritat, que una semifinal molt rica, probablement. I després, en el grup primer, Oborriana, equip on està Òscar Prats, que és un xic de Llutxent, de Moixent, perdó, que ha jugat, entre altres, en l'Alzira i en molts equips de segona B. I l'altre seria el Soneja, que el Soneja és un equip com el Gandia en una forta inversió darrere, i bueno, seria també un rival molt complicat en cas de clavar-se en el play-off. Bueno, pues veurem quin de tots ells. Sí que és de veres que lo ideal, i és un altre dels objectius per a quedar, per a guanyar els tres partits que resten, tant el d'avui com els altres dos, i és que, clar, els millors primers... Bueno, n'hi ha diversos condicionants. Per una banda, que els millors primers s'enfrontaran... Ojo. Bueno, cuidado en esta falta, molt ben ojo. Llançada. Semblava que arribava a cabo, li bota amb velocitat, amb força, i se'n va directament fora. I com deia, n'hi ha diversos objectius per a guanyar aquests tres partits que resten. Perquè no està tot fet. N'hi ha encara coses que es poden aconseguir. Per una banda, si
eres el millor preferent, que no pot ser-ho, però sí pot ser el segon millor preferent, si hi ha algú que renuncia a la plaça de tercera, agafen a eixos millors equips de regional preferent. Mm. Alguna vegada ha passat, sí, ha passat i per sí. què no has de somiar en això? Sí, ha passat perquè sí, sí, s'ha donat situacions de que sempre puja algun perquè renuncia a l'anterior. Mm-hmm. Això per una banda. I per altra, no hem d'oblidar que hi han dos tercers que també es classifiquen, dos tercers classificats, ojo, que també, bueno, cuidado ahí en Carles Siscar, una de les primeres jugades, molt bona entrada, directament per a Francesc Vidal i gol, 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 gol del Club de Futbol Gandia, gol de Francesc Vidal, que rematava a plaer esta gran internada defensa de Carles Siscar, primera assistència del nou jugador del Club de Futbol Gandia al minut 48. El Gandia, el Club de Futbol Gandia, que amplia la diferència, que dobla la diferència al marcador. Club de Futbol Gandia 2, gol blanc i blau, gol de Francesc Vidal. En el que ha participat Ximo també, una bona caiguda a banda de Ximo, ¿vale? de la posició de davant del centre, caigant a la banda a l'esquena del lateral, reba ahí, assistix bé a Siscar dins de l'àrea i Siscar ho fa perfecte i Francesc només ha tingut que espentar-la dins de l'àrea, que no és fàcil. Anava a dir, tenia que fer-ho, eh? Però ahí està. On deu d'estar un davant del centre i on té que posar el peu i de la manera que la posa per tirar-la dins. Molt bé, eh? Molt bé, i d'alguna manera pues, li dona més tranquil·litat encara al partit. Si moltíssima cap. Més. Mm. Així és, perquè d'esta forma s'amplia evidentment la diferència i els jugadors de Fernández pues, tenen ixe marge, no? Ixe colxó de que en el cas de que reberen un gol es mantindria un poc la victòria momentàniament. I com deia, dos tercers classificats es classifiquen per al playoff. Per tant, els millors primers jugaran contra els tercers. Sí. I, evidentment, encara que en un playoff tots pràcticament partixen de les mateixes qualitats i opcions, però cert és que jo m'imagino que serà més fàcil o més convenient jugar contra un tercer que contra un primer que ho ha guanyat pràcticament tot. Sí, està clar que això també influeix, no? Ara, jo estava sentint els rivals que estava dient així, José. No, cada qual... A mi no m'agradaria anar a Ibi. A Ibi no m'agradaria anar. No sé quin equip ho tindrà, però no m'agradaria anar, perquè anar-te i a xorar futbol i això és una locura. Saps el que és anar a Ibi, no? Allò és una locura. El Rayo i Benze no m'agradaria, després d'Escarcaixent, Bunyol, tots els equips en una solera important. Carcaixent, perdoneu que vos talla, Carcaixent, el gran hàndicap que té per a un equip rival és el camp de xesta natural. Sí, que habitualment i després de tota la temporada no sol estar en bones condicions, no sol estar claro. Bé, en el camp aquell destrossat completament, però bé, és un equip que seria molt més fàcil o el tindràs el temps més controlat per la proximitat i perquè coneixes pràcticament els jugadors i l'equip i és un equip que ha militat moltes vegades en el mateix grup. Bueno, cuidado, llançament de Ximo directament al fons, 1947. I la veritat és que la proximitat també seria un avantatge, però ja t'he dit que de tots és que dic, Bunyol, molt bé, Borriana també és un camp xulo per anar a jugar a futbol, és un camp, però Ibi... Jo de voler evitar, voldria evitar per equip, per plantilla, al castellonense. Bueno, sí. A la resta, crec que sí que el Gandia contra tota la resta pot partir un poc com a favorit. Però castellonense és un camp. Jo em centro en els camps i en l'ambient, sí. Un camp que té una pista al voltant, sí. Que la gent està molt lluny, que la gent no apreta tant com... Lo que he viscut en Ibi... Ibi. Allò ha sigut una locura sempre, però bé. Carcaixent, que ho comentava en la retransmissió del Gandia Tavernes, a base de gent molt veterana, està aconseguint clavar-se ahí contra tot pronòstic. Atenció. Ojo. Cuidado, Francesc Vidal. Al pal i és Carles Siscar, que debuta com a golejador en el Club de Futbol Gandia. Gol del Club de Futbol Gandia. Gol blanc i blau. Primer gol de la temporada. Amb fortuna per a Carles Siscar. Primer gol per al casiller. Anotador del nou davanter, del nou extrem del Club de Futbol Gandia de Carles Siscar, que primer dona l'assistència i després rep amb fortuna per com ha repelat el baló el pal de la porteria defensada per Edu.
La jugada, Plaer, la jugada ya era casi gol de Francesc, porque sí, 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 es raro que, porque a partir d'una posició un poc, bueno, que tots pensaven que era, mira, hi ha una tarxeta per alguna reclamació, perquè semblava, aparentment semblava, fora de joc, semblava de Francesc, que era fora de joc, però bueno. Ha sigut a Álvaro, segurament en tinguera 4 també? No, Álvaro no ha sigut. No, ha sigut el jugador del Xàbia. Ha sigut el davanter. Semblava que dirigia Álvaro. Per a Cabo, si no m'equivoque, segur Cabo, sí. Sempre que estic parlant de possibles rivals i d'altres equips, marca el Gandia. pues no pares. Pues vinga, seguim parlant. No, això, que el Carcaixent deia, a base de jugadors molt veterans, ha aconseguit clavar-se ahir, contra tot pronòstic, baixava molt el pressupost, perquè el gran patrocinador es va veure molt afectat pel tema de la pandèmia i de més. Sí que és veritat que ha entrat el reforç econòmic de David Timor, del jugador del Huesca, però no era el pressupost més alt de les últimes temporades, però amb gent com Edu López, Coque i precisament dos ex del Xàbia, que a principi de temporada estaven en l'equip de la Marina, com són Cristian Castells i Quintana, el davanter, que encara continua sent un dels màxims golejadors d'aquest equip del Xàbia esta temporada. Han sigut dos reforços de luxe i va pegar un xicot de baixó, però s'ha tornat a enganxar ahir dalt i ahir va guanyar un duel directe per estar al play-off. Així és que el Carcaixent pot ser uno dels rivals. Òscar, tarxeta. Sí, tarxeta, Òscar. Ha anat un poc fort. Igual el partit no requereix ja aquesta intensitat, però bueno, tampoc li pots demanar a jugadors com Òscar que no la tinguin. Yeah. Estava mirant jo els líders de tots els grups de preferent per saber quin seria el millor preferent, no?, d'esta temporada. I tenim en el grup 1 a la Vall d'Uixó, que està jugant ara mateix, que li falta, té un partit menys, i que té 61 punts, per 65 del Patacona, que està amb els 28 partits ja jugats. L'Aldaia, que és el grup 3, que és el menys fort, està amb 56. I el Crevillente Deportivo, que per a mi és un dels grans equips d'esta temporada, que fins a 4 dies ho havia guanyat completament tot, està amb 68. El club de futbol Gandia té 59. És difícil ser el millor preferent, perquè tens ahí a varios el Vall d'Uixó. Penal. No. Estava assenyalant el punt i pensava que estava assenyalant el punt de penal i està assenyalant. Està assenyalant la porteria. Sí, però mira, és una jugada... Veiem la repetició. Ahí tenim la repetició. Ui. Pues no es veu molt, molt, molt clar, però si el pita no ningú es queixa. No, no, perquè va a terra, pareix, sembla que toca el valor. Sí que sembla que algo ha passat ahí. Bueno. Però bueno, 3-0 per al club de futbol Gandia. I molt difícil ser ni primer ni segon millor preferent. És més, ahí està diguent-li. Jo crec que no, jo crec que m'has pegat. Tu sí, jo no. El típic, les típiques converses que sempre contem així a... Sí. A teles a fort. Complicat està ser millor preferent, però no és tampoc una preferència. Però si està aquesta opció, n'hi ha que lluitar. Hi ha que lluitar-la, clar. Queden 9 punts. El club de futbol Gandia es marca, es posen 62 en la victòria d'avui. Tens a 3 al Patacona, que seria el segon, segons el que estigui fent ara mateix la Vall d'Uixó. Ja. Sí, si no, és que està el Crevillent. És que el tema del Crevillent i del Rayo Vivens ha sigut han sigut dos aficionadores en el grup 5 tota la temporada. I aquest grup, siga per falta de qualitat de la resta de rivals o siga perquè són dos equipassos, la veritat que este any ha tingut dos clars dominadors. Bueno, cuidado, en l'atac del Xàbia per la banda esquerra intentava fer el passe de la mort, en este cas per a Javi. Però finalment se'n va molt llarg, molt lluny, sense perill per a el porter del club de futbol Gandia, sense perill per a Cata. El problema d'acabar campió 4 jornades, 3 o 4 jornades abans, és que tens massa temps per fer massa càbales. És de veres, és de veres. Comences a veure, a sumar, les càbales ara així estaran... I al final no saps ni per on vas. Hasta el mateix dia del sorteig. Perquè al final el play-off es pot decidir per una decisió arbitral equivocada, per una jugada absurda, o sigui, els play-offs es guanyen per jugades a vegades absurdes, no? I és que... I tu t'estàs pegant-li voltes, estàs mirant rivals, i estan... I analitzant números i després marquen un gol en fora de joc i ja està. Exacte. És el gran problema o la gran situació, podríem dir, d'un play-off com este, que recordem, es juga anada i tornada de semifinals, als dos camps, evidentment, i després una final que es jugarà el cap de setmana, si no recordo mal, del 4 de juny, 4-5 de juny, dissabte i diumenge, a camp neutre, un camp que no tinga res a veure ni amb un ni amb altre dels equips que estiguen en la final,
i que són 90 minuts. Punt i final. Yeah. 90 minuts en el que pot passar qualsevol cosa. Sí. Des de que tingues un... El teu davanter tinc un mal dia. Sí, des de que l'àrbitre s'invente algo. Sí, de que diga, és que un dia de pluja i el camp no estiga bé. Exacte. N'hi ha tants condicions que recordem, poden recordem que el Covid segueix existint. Sí, sí, lesions... Que tingues algun jugador, exacte. Sí, pues, no te dic jo que una tanda, cal, o sea, entrenant una tanda de penaltis se lesiona el jugador titular de la defensa. I no va poder... Bueno, que bé ho ha fet ahí, Ximo, perdona. I n'hi ha tantes condicionats. I ja taconada amb Álvaro. Álvaro sí, amb Nico, sí. Perdona. Sí, Nico sí, sí. Amb Siscar. Siscar calça el cap, que s'entra directament per a les mans. El Gandia jugant a plaer. Siscar, que és dret i està jugant a l'esquerra, però dos vegades ha posat el baló a la cama dreta. Però la seva posició a priori sempre és la banda esquerra. Imagina pues, que és habitual. Intentarà entrar per allà, però hem vist clarament que se l'ha posat a la dreta. Llevat del passe, que sí que és de veres, el passe de gol, sí que el fan l'esquerra, sí. Crec recordar. Mm. El passe per a Francesc. Però tant el remat a plaer com ara la centrada sí, han sigut en la cama dreta. Té més confiança, sí. I hi ha una cosa que a mi sí que és la que més em fa pensar, no?, en aquesta situació dels 90 minuts, i és que la temporada, o sigui, el pressupost d'una temporada, sí. Estem parlant de prop de mig milió d'euros, se te'n van en 90 minuts. Sí, bueno, això és... A veure, jo soc des que pense que bueno, el campió hauria de pujar directament, però també és cert que quan hi ha tants equips i n'hi ha poques places, pues no poden claro. Pujar. Per tant, s'han de jugar els play-offs. I per tindre opció els segons també, o els tercers inclús, ¿vale? Però un equip com el Gandia, que fa una temporada espectacular, quatre jornades abans, és campió... que no puja directe, que se ho tinga que jugar tot a 90 sí, minuts sí. En el millor dels casos, és a dir, passant la primera quart, casos, quart, que passa la primera semifinal. Pues la veritat és que és molt complicat. No oblidem que de 5 grups perquè perdona, en els play-offs no vas a jugar contra equips regulars, vas a jugar contra els millors equips, contra els millors equips de cada grup. I de 5 grups sols pugen 3 equips. Ja. Yeah. Em sembla que és una barbaritat. I tots els que estan... Segona groga per a Paco, del Xavi. Sí, Paco expulsat. No ho ha reclamat. Jo crec que Paco és conscient. És que ha tingut una antes en Òscar i ara veu que li ha tornat. Òscar s'ha fet mal, eh? L'Òscar Berdó. Això sí que és mala notícia. Lo bo és que queda molt per als moments importants, però és mala notícia per al Club de Futbol Gandia. Sí. No, però bueno, no crec que tinga massa problema. Quan sembla, per cert, que n'hi hauran canvis... Sembla que inclús triple canvi en el Club de Futbol Gandia. Pedro Moral, Gorcha i Guerrero, crec... No, Guerrero finalment ha tornat a la zona de calfament. És que havia vingut, s'havia canviat i es veu que ha dit no anem a fer massa històries. I final seran Pedro i Gorcha els jugadors que entraran del Club de Futbol Gandia. I mentre veiem que Paco deixa el terreny de joc per anar-se'n al vestuari abans de temps. Targeta groga, roja, perdó, bueno, groga i roja per a... Doble amonestació. Exacte. Mira Siscar, que veu, fa directament a porteria. Despeja, Fran. Pues Gorcha, veurem si entra en la posició de lateral o entrarà en mig del camp per Òscar, que té una targeta groga, recordem que la canya de la targeta groga, i seria potser un poc massa arriscat que li traguen la segona, encara que queden partits per a netejar-se, però bueno. I Pedro, que s'entrarà... Òscar, que ja va, estic pensant jo, ja va fer cicle de targetes, si no recordo mal, anem a veure quantes em porta. Ojo. Cuidado, la entrada. Y Pedro que entrará en banda, pues yo imagino que per Álvaro puede ser que entre en la banda. Pues porta 12 targetes grogues. Óscar Bertó. 12, ¿eh? 12. 12 targetes grogues, Óscar Bertó. No está en cicle. No. No. No, però ara li han tret una. Ara portarà 13. Mira, Òscar és un dels que se'n va perquè... Sí, com deies, no? Sí, perquè seria un poquet arriscat que li traguen un altre. Un és Òscar i l'altre és francès. És Nico. És Nico, que ja estava mirant jo cap allà. Venia cap a ser francès per a parlar amb Siscar. Ho aclava Michael dins i Pedro lateral esquerre. Michael se'n va dins, sí. Sí. Gorcha farà posició natural amb Òscar, evidentment. Sí, Michael i Òscar seran els mitjos centros. Sí. Perdó, Michael i Gorcha. I Pedro ocuparà el lateral esquerre. Quantes coses mos queda per imaginar fins a que tot es confirmi en aquesta celebració del sorteig oficial per part de la Federació de Futbol de la Comunitat Valenciana, que serà, evidentment, una vegada finalitza la competició d'ací, dos jornades. Dos jornades, les que resten,
que la semana que ve el Club de Fútbol Gandía juga así front al Denia en el Olaue. La semana que ve torna a jugar a casa. Torna a jugar a casa, diumenge que ve a priori. Y tancará la temporada el Club de Fútbol Gandía en el Guillermo Amor front al Racing Benidorm. La semana del 15 de maig. Una, per cert, un cap de setmana que serà molt intens així al Poliesportiu Municipal de Gandia, perquè serà quan es disputa la fase d'ascens que ja li han otorgat a Gandia de Lliga EVA per a disputar, perquè l'Unix pel Bàsquet Gandia intenta pujar a Lliga Le Plata. Que bonic seria una temporada amb dos ascensos. I després també es juga la fase d'ascens de tercera ref a segona ref. Segona ref, que això, que s'explica-me. La segona ref, mira, m'han donat avui... m'han donat la xulleta. M'han donat una xulla per a contar-ho, però bàsicament la segona ref és la segona B d'abans. Sí, bueno, però... Sin a grosso modo, no podríem dir. A mi dime la segona B i ho entenc. La segona ref és la segona B i la tercera ref és la tercera de tota la vida. Pues muy bien. De tercera a segona B, no? I la primera ref és la que s'han inventat, la nova, la que han creat ahí... Sí, jo crec que a mi em pareix una bona decisió, però bueno, això és una cosa que no toca parlar. Jo sé d'un que deia que al crear-se una nova divisió, mantindre categoria és equivalent a descendre. Ostres. Sí. Clar. Sí, clar. Perquè si tu estaves fins a fa poc en la sisena categoria, si creen una nova estàs en la setena, encara que mantingues categoria. Sí. Mira, Són formes també d'intentar parlar de més. És el Club de Futbol Gandia el que està ara mateix amb l'Esfèric en possessió ara mateix de Ayoce. Ayoce jugant amb Siscar, molt, molt, molt actiu des de la seva entrada, disfrutant també de la seva gran velocitat. Sí, però no gasta l'esquerra ni per a pujar l'autobús, eh? Jo crec que això m'ha mandat esquerra sempre, no ho sé, però bueno. Interior esquerre, diuen que és. Sí, sí. Sembla que és molt, molt, molt dret. Sí, sí. Tots els controls i totes les aproximacions les ha fet en la dreta, així que és de veres. 65, pràcticament, 64 del partit. 20 minuts de la segona meitat. 3-0 per part del Club de Futbol Gandia, amb gols a la primera part, al minut 8, de Ximo Martínez, i després en la represa, immediatament, només començar el 48, de Francesc Vidal, i dos minuts després del jugador que li donava el gol a Francesc, de Carles Siscar, que s'estrena, debuta com a golejador amb la samarreta blanca i blava del Club de Futbol Gandia. Per això seria portat així. I el Xàbia, que no s'ha acostat pràcticament a la porteria del Gandia. O sea, no recorde ara, no tinc notades massa ocasions clares, el Gandia sí n'ha tingut prou, però el Xàbia no... Està ahí, té la posició, està enmig del camp, però arribar a l'àrea en perill, poc. Poca cosa, la veritat que sí. La veritat és que sí. Ahí està Siscar despejant, jugant amb Ximo. Ximo, que bé, l'autopasse finalment cau en els peus de el Xàbia, que despeja amb tranquil·litat. I és Ayoce, que la deixa. Vaig a dir-te una cosa, autopasse no existeix en el futbol. Eh? El passe sempre s'ha de donar entre dos. Ja està així. Així. Es diu regat en velocitat. Molestant-me. Tota la vida he seguit autopasse. Sí, sí. O no? És regat en velocitat. Perquè un passe s'ha de tindre dos persones. Però per això és auto. No existeix. No? Autopasse no existeix. Tu poses un examen de tècnica autopasse i el suspenen. I me'n vaig a canviar, sí, no? Sí, sí. No llitgen la resta de l'examen. No. Ja està. Vale, pues. Com tinc que dir? Regat en velocitat. Regat no? en velocitat. Puf. Però sempre... No, regat en velocitat, bueno, sí, però... Sí, en regat en velocitat. Però tu quan jugaves de jove, dius regat en velocitat. Autopasse. Pues ja està. Intentarem dir regat en velocitat. És el Xavi ara el que està tenint uns minuts també de control de l'esfèric. Uf. Però amb dificultat. I aquestes coses són les que marquen també. Quan estàs amb tot tranquil, amb el partit, bueno, sense massa història, que no tens pràcticament ni pressió, estos passes marquen l'ànim, sí, sobretot. Sí, es nota que estàs decaigut i que no... Bueno, que... Tenen molt poques possibilitats, la veritat és que el resultat és molt, molt avultat, però tenen molt poques possibilitats d'alçar el partit, i el Xavi ho sap, i bueno, està esperant que passen els minuts, i aquests minuts per a ells es faran eterns. Molt llargs, la veritat és que sí. Ara sí, sembla que entrarà Guerrero junta a Malón. Ja han passat per així davant, fa res, 10 segons, per davant d'on estem nosaltres, muntatge així el set, i han fet una mena d'esprint, sí. No sabria dir-te que ha guanyat. Ahí, sí. Hem de veure fotofinish.
Estaven ahí, s'han picat un poquet, Sanris. Ivan Manol li ha fet ahí riseta de te he ganado. Pues però no estic jo segur, eh? Guerrero anirà per Francesc. Guerrero anirà, segurament. Jo crec que Chimo avui el premiarà, no? Des de 90 minuts. Jo crec que sí, a no ser que tinga també alguna... No sé com està les targetes. Chimo no ha tret targeta ni res. I està a colp d'una, també, no? En el que no va arriscar-se és en Mauro, que ve d'una lesió delicada. Mauro té l'esquena molt tocada, encara. Mauro no va jugar. Entrarà Guerrero, suposa que per Francesc. I l'altre, pues igual és Brines o Víctor, un de centrals, possiblement, clar. Bueno, està per dir, Malón està amb quatre targetes. Ivan Malón està amb quatre targetes. Pues sí, el tant, segurament, que va passar. La següent targeta que girarà serà esta. Sí. Possiblement, Chimo està amb cinc, per tant, està net. Està net, sí. I anem a veure Francesc Vidal, dèiem, no és l'altre. Sí. Francesc està en sis, també està prou net. Està prou net, vale. Així que Guerrero pues és l'únic que falta per mirar. Jo aposto per Francesc, que serà el que serà. Sí, Guerrero. Francesc i l'altre ha de ser... Jo imagino que serà... O Víctor... Sí. Guerrero també està en quatre, eh? Guerrero també està Malón en quatre. Malón i Guerrero estan en quatre, pues, dos. Pues van a netejar-se els dos. Sí, pot ser qualsevol dels dos centrals. A lo millor a Jose per no donar-li encara els 90 minuts. Podria ser l'altre. Depèn de com estiga. Jo a Jose igual els donaria. Conforme està el partit... Igual, sí. No, però conforme està el partit, si ell està bé físicament... Pues mira, que has mencionat a Jose, m'ha agradat, m'ha convençut, sense haver donat ningú tipus d'argument, simplement per mencionar el nom d'Jose. Sí. No m'estranyaria tampoc. No, pot ser que no li doni perquè a lo millor físicament no estiga bé, però sí, pareix, sembla ser que és el que se'n va. Sí, mira com ve des d'allà. Estan... Sí. Mira-los, com es semblen, mira-los. Sí, sí, des d'ací dalt van al mateix perruquer els dos. I el mateix barber. Sí, també. Uno és Francesc, com ve d'elles, i Jose, sí. L'altre és a Jose. Malón se n'era a la banda dreta, sí. I Guerrero, evidentment, es posa a la davantera. És el minut 68, 69, ja. A veure en què tarden a fer-ho. Exacte, és el que anava a dir. Tenim a veure quan tixen les targetes. I va Malón, ja vos dic jo, que una treta de banda que tarda un poc més. Sí. Ell ho té fàcil, sí. Una falta que es posa davant del baló per impedir la treta. I Guerrero, pues, si veu que s'apropa al final, alguna protesteta. Si no, algo farà. El que passa és que no és convenient fer-ho massa pronte tampoc, no sé que te trobes en la segona. Veurem, Brines despejant amb rotunditat per al cap de... Falta claríssima. S'ha quedat en terra Chimo Martínez. Però ja havia baixat el baló en el pit, en una elegància ha arribat molt tard. Ha arribat molt tard. No Chimo, no. El defensa. Es parla últimament, ha perdut més protagonisme arrel també de la lesió que va tindre i de més. Pedro Moral, sí. També ha fet molt bona temporada en els moments en els que... A mi m'agrada moltíssim Moral. És un futbolista que cada vegada que ha eixit ha portat moltíssim. Sí. Els partits estaven aixina que no sabies que eixia Pedro el revolucionava, no? Sí. I era un futbolista que sempre ha portat des de la banqueta moltíssim. I tots els futbolistes del planter han tingut el seu aport important, evidentment. Això és un equip i l'equip és el que ha aconseguit l'èxit, no? Mira, la centrada de Chimo, perdona, per a Guerrero directament, que li dona de pit a Malón. Malón que intentava combinar de nou amb Guerrero, finalment despeja la defensa del Xàbia. Molt ben peleat per Pedro, precisament. Pedro és un jugador... que de normal ha fet més quan eixia de la banqueta que quan ha jugat els 90 minuts. Sí, hi ha futbolistes que sí, que tenen aquestes característiques, perquè eixen fresquers, perquè l'equip rival ja està un poc més cansat i ell, el seu xoc de 1 contra 1 el pot efectuar millor, no? I la veritat és que sempre ha portat molt quan eixia de la banqueta. Molt bé. També, evidentment, també un futbolista que pugues confiar en ell des d'eixida també és important tindre-lo. Ja t'he dit jo, que en qualsevol, i més en un playoff aixina complicada, que poden passar moltes coses, necessites molts jugadors. Necessites a tots enxufats i que tots te puguen rendir bé. Álvaro Chimo. Chimo centrant directament a Nava per a Guerrero. Una vegada més Corbalán per a despejar. Com lluita Álvaro ahí. Finalment baló per a Aldo. Aldo amb Fran. Fran intentant desfer-se del seu parell. Javi. És Javi, perdona. Des de la distància, també unes ulleretes no em vindrien malament. Molt bon xoc. Ara sí, jugat amb Corbalán. Corbalán retrasant l'esfèric. Ui. Centrada boníssima i com ha clavat el cap en l'últim segon Ivan Malón, eh? Sí. És boníssim, eh? Jo crec que Ivan Malón
La experiència, que, clar, l'experiència que parlar d'Ivan Malone és parlar de futbol. Claro, és que l'experiència que té només està gent en el camp i saber posicionar-se, és que te cobreix, abarca molta zona, no? Moltíssim. Grandíssim jugador, un del, bueno, fitxatge estrella d'esta temporada, sí. Evidentment. Entre altres, entre altres, entre altres, clar, és que n'hi ha tants. Que destacarà un sol de les incorporacions d'esta temporada. Que sembla que va fer un canvi també el Xavi. És Marcelo Sosa, que és el... Realment, el és el segon. Que curiós, eh? Que curiós que un entrenador... Ojo, uf, cuidado, eh? Que un entrenador que ha sigut partícip de... Uns entrenadors, este cas Marcelo, sí. I Lauro, que han participat en l'èxit del Club de Futbol Gandia. Bueno, no, canvi, era un jugador que estava fora, sí. Han participat en l'èxit del Club de Futbol Gandia. Home, anem a partir de la base de que la creació d'este equip l'han fet ells. Clar, per tant... Junt al director esportiu, evidentment, de Roberto Amarilla, sí, no? Sí, però... sí, sí, però bueno, que ells han guanyat punts i molts dels punts que té este equip s'han guanyat, sí. Estan entre ells a la banqueta. I que ho veguen des de l'altre costat, sí. Ara, no? És curiós. I la curiositat... Ui, ahir Ximo i aquell acabaran a bofetar. Sí. La curiositat també està en que la casualitat i el destí ha volgut que el primer corredor, per dir-ho correctament, sí. El primer passillo de campió, sí, el primer sí, corredor sí. I l'ha fet Lauro i Marcelo. Sí, sí. Bueno, curiós. El futbol té aquestes coses. No? Però... Mira, jo parlava este matí en Lauro i em deia, és que a aquest equip, jo li preguntava, no, aniràs, imagino que amb molt bon gust, no, a parlar amb els jugadors, amb la directiva, diu, clar, sí. I jo m'ha portat molt bé i he eixit molt bé del Club de Futbol Gandia, evidentment, pues, bueno, no volia eixir, però si el toca eixir, el toca. Sí. I diu, i és que no hem d'oblidar que, llevat de Cata i de Siscar i de Víctor, sí. A aquest equip l'he composat jo. Sí. Repetim. Sí, amb, sí, sí. Amb Roberto, bueno, Amarilla... Sí, participat però, en la confecció, clar, de l'equip. Sí, sí. La confecció l'ha fet ell, en Marcelo i en tota la direcció esportiva. Sí, sí. I, evidentment, pues, clar, que té molt rinya, no?, quan ve així. Claro, com no podia ser d'una altra forma. Tots els balons passen per Ximo Martínez. Doneu-se compte com està Ximo Martínez actiu avui. Molt bé, molt bé. En este partit m'encanta, bueno, per a mi MVP del partit. És que al Ximo no fa falta demanar-li això perquè t'ho dona tots els partits. Independentment de la importància que tinga el partit, ell va sempre com si fos una final, no? Uh-huh. I això és molt d'agrair. Molt d'agrair per als aficionats i molt d'agrair per als tècnics. Que bo és tindre un jugador que encara que no el jugui minuts, ix i es mata en els 3 sí, sí. Minuts que puga jugar. Igual que Bale en el Madrid, no? Que li fa mala esquena. Exactament. No, això és incomprensible, no ho entenc, no ho entendré mai, però bueno. Quan un jugador professional està més atent a altres coses doble canvi, que al futbol... Doble canvi, Fran, crec, que és... És Javi, perdona. No, Javi. Javi és el que he xit. Per Álvaro. És que, perdona, és que n'hi ha... És que ens han canviat els números, sí, que ens han donat, sí. No són els Javi, que corresponen. Javi és el 8. Javi és el 8. El 8, que acaba d'eixir, efectivament. No. I el 15, Álvaro. I entenem que és Omar, no? 17. I ja el dic, ens han canviat els números que ens han donat. De tots els jugadors del Club de Futbol del Xàbia. Per a... Bueno, veurem. Anem a comentar. Estem així confosos. Estem fent uns senyals. És que la gent no mos veu, però... Els que en coneguem al dedillo són els del Club de Futbol Gandia. Acaba de sentar Mike. Pues és Fran el que ha eixit. Exacte, ara sí. És que jo no sé per què a vegades li porta la contrària a Jesús Morata. No, però saps què passa? Que Javi l'ha tingut. La cara sí que la coneix de sol. Javi no, eh? Javi el vaig tindre a Dènia. Pues tenia raó... Eix el Javi. Exacte. Si el coneix, el coneix. Sí. Silenci, pues. Que parla Jesús. Consol dir-se. Bueno, uno que acerte, tu. No, dir-te. I que no canvia... Javi és que no li pots canviar el nom. No. Mira que queda la publicitat d'allà al fons, eh? Sí? Ojito, que està molt bé. Com està això, el GMS? Que... Ostres, molt bé, eh? 10.000 oients diaris per a Ràdio Gandia, Cadena Ser. També quasi el triple del nostre directe perseguidor, que en té 7.000. Molt bé. I en Telesafor, 41.000 espectadors per 15.000 del nostre directe perseguidor. Quants familiars tenim, eh? Imagina. També falta saber si les retransmissions les veuen en mute o les veuen en so. Això em dona igual. Quan parla Jesús, posen la veu. Mute. I quan parla Marc, el partit més vist va ser el que jo estava en Covid en casa. Sí? Bueno, pues... No, això és broma, eh? No tenim eixes dades. I si les tenim, no les diré.
Per cert, que ara tenim un moment de paró, m'agradaria felicitar públicament al nostre company Jordi Català, que avui fa anys. Jordi, feliç aniversari. Des d'ací, des de la retransmissió en directe de Telesafor. I felicitats també, evidentment, a totes les mares. Ah, sí. Aprofitem-nos també d'esta posició pública que ens dona Telesafor per a felicitar jo personalment a ma mare, que la vull que morir, sí, i a la mare del meu fill. I ho fem extensiu, per lo menos per una part, a la resta de mares. A totes les mares. Mira, Guerrero, deixa passar per a Siscar, que marca el segon. Gol! Gol, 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 gol. Que bé ho ha fet Guerrero, deixant passar el baló, deixant-li a plaer a Carles Siscar per anotar el seu segon gol del partit, per a marcar el seu segon gol de la temporada i des que ha arribat al Club de Futbol Gandia. Grandíssim passe des de la banda dreta, en principi per a Guerrero, però que té ulls en la nuca. I li ha donat el baló a plaer a Carles Siscar, que anota el segon gol de la seua llista, el quart del partit. Club de Futbol Gandia 4, Xavi a 0. Que bé, que bé l'ha vist Guerrero, sí. Sí, mig gol és d'ell. I perquè és que damunt un davanter com Guerrero, que necessita fer gols, que deixa aquesta jugada tan clara, que la deixa passar per a que assistirà un company, això és... Això té molt de mèrit. Són aquestes coses que no eixen a les estadístiques. No, té molt de mèrit perquè un davanter ahí, el primer que vas pegar... Ni ho penses dues vegades. El gol el faig jo. Però, bueno, mira, ha sigut molt solidari en este cas i així molt bé. I és que la solidaritat està molt present en aquest equip. Ho hem vist en molts moments de la temporada. Tenia un canvi. Un nou canvi. Entra... Entenem que... Sí, sí, Josep. Els dos salmos s'han canviat. Sí, mos han donat els dos salmos totalment. Però, sí, però totalment. No hem coincidit ningú. No n'ha certa ni un. Però Josep no pot ser perquè tenim un porter suplent, no? Josep és el porter suplent, efectivament. Jo te diré qui és. Vinga, dímelo. És David. Vamos. És David. Ui, mare meua, el Xavi està totalment sobre la lona. Està descomposat, sí que és de veres. És que ha sigut una temporada molt complicada per a ells i partits com este tampoc ajuden. Vore estan tan superat per el millor equip de la Lliga al final i pot anar ojo, a més. Ojo, que va Ximo altra volta. Ximo una vegada més per la banda dreta, reclamava falta, no la piten, serà porteria per al Xàbia. Ara ha caigut de Magur, ara està cansat Ximo ja. 10 sí. Minuts queden de partit, estem al 80 pràcticament, 4-0 guanya el Club de Futbol Gandia amb gol de Ximo a la primera meitat. De Francesc Vidal només repreníem la segona meitat al minut 48 i els dos gols, al 50 i al 77-78, de Siscar. Que sí que trobo a faltar avui és un poc més de càntics del fondo 1947. Un campeón és campeón, es deurien cantar o així, no? M'imagino. Sí, sí, està un poquet... Estan parats. Sí, sí. Noto que ja no li fa falta l'equip fins al play-off. Estan reservant-se les forces. Sí, sí. Pedro Moral per a Siscar una vegada més. Molt, molt, molt actiu des de la seva entrada. Sí, eh? Sí. El nou jugador del Club de Futbol Gandia. He de dir que en tercera a mi ja em semblava... Esta temporada vaig tindre sort de veure-lo un partit. A mi ja em semblava... De Silla, no? Sí, un dels millors jugadors de la categoria en la seva posició. Com que ara mateixa... que parlar del que pot ser en preferent. Pot ser un altre element molt diferencial en un play-off. És Álvaro pel centre. Molt ben combinat, anant-se'n d'un i un altre constantment, jugant amb Gorxa de nou amb Siscar. Siscar centrant per a que Malón remate directament per a el davanter, per a Álvaro, que anota un nou gol i és el quint del partit. Gol de Tijereta, com sol dir-se, per a Álvaro. Nou gol per al Club de Futbol Gandia després del remat d'Ivan Malón, que anava directament als peus d'Álvaro, que amb eixe malabarisme anotava el quint del partit. Gol d'Álvaro, gol del Club de Futbol Gandia. Quin varapalo per al Xavi, eh? Mira tu quina tijereta, no podríem dir? Estava clavat, David. Sí, estava llevat. Estan demanant fora de xau, però no... No, però està clavat. Sí, sí, no té ningú sentit. David està ahí molt, molt cap a xiu. Molt clavat. Al voltant, quasi un metre per darrere, m'atreveria a dir. Minut 81, gol d'Álvaro, que suma a la festa golejadora d'este Club de Futbol Gandia. Dos de Siscar, uno de Ximo, uno de Francesc i un més d'Álvaro.
fan de este partido, la gran golechada de esta temporada. Encara no, encara ni a més. No havíem vist una golechada. I ara és Guerrero, que se'n posa davant d'Edu, completament sol. I ara sí, Edu ha pogut parar. Mira, Edu, com torna cap arrere amb el cap gacho. El Xavi és un drap ara mateix. Sí, sí. És un ninot en mans del Gandia. Primera, que està amb un menys. Sí, sí, sí. Que això sempre fa. I després, que és que està gens superat. Però és que, independentment de que estigui en un jugador menys, és que no... Pràcticament en tot el partit no ha tingut ninguna... No han vist aquesta possibilitat de que poguera posar-li en problemes al Gandia en ningú moment del partit, no? Per tant, el Gandia ha estat... I això també no és que sigui de mèrit del Xavi, jo crec que és mèrit del Gandia, que ha defensat molt bé, ha sabut tapar bé el xoc interior del Xavi o l'atac organitzat del Xavi i contracolpejar bé. I després ja, quan el Xavi s'ha tingut que despistar un poc més la part de darrere, descuidar un poc més la part de darrere, pues en les ocasions han anat succeint-se, ja no tenim fulla per apuntar, no?, les ocasions que ha tingut el Gandia. Sí, la veritat és que amb este gol el Gandia es posa amb 49 gols a favor i tan sols 19 en contra. És el màxim golejador de la categoria amb 49, sí, amb esta golejada d'avui, i el menys golejat també de la categoria, no, del grup quart. Hem de parlar amb propietat. 49 per 19. Molt bé, el club de futbol Gandia. També parla dels pocs gols que solen haver en els partits del club de futbol Gandia i en general de preferent. Sí. Gandia ha guanyat partits 1-0, 0-1, molts partits de resultat molt ajustat. Però ara s'ha desmelenat la temporada. Els altres, bueno, cuidado, esta centrada de Siscar directament per al cap de Malón. Rosant el palo passava esta rematada del defensa blanc i blau. Fins ara, el màxim golejador... L'equip més goleja, del grup quart eren Taverna i Jontinyent amb 47. Sense comptar este partit, 44 el Gandia, però amb estos 5 es posen 49. I un Jontinyent que té 47 gols, 26 d'ells... De Matías Aquino. Matías Aquino. Quin espectacle. I parlàvem abans de Butxà. Quin espectacle. Matías Aquino, evidentment... Però quan ha baixat el llistó Matías Aquino, és quan l'Ontinyent s'ha desfet. Sí, és que és un jugador molt diferencial en la categoria. De fet, ell era una gran promesa de la cantera del Llevant. De fet, el portava justament Mario Parri, era el seu representant en aquesta època, el germà de Líbero. I ell era una gran promesa, igual que el seu germà, que Dani. Mira, Chimo, una nova vaselina, és el sisè gol, gol del club de futbol Gandia. Una nova errada defensiva del Xàbia, que provoca que Chimo es quede tan sols davant d'Edu i fa una vaselina una vegada més perfecta per a posar el sisè gol, el 7-0. Parlant de tenis, del club de futbol Gandia, 6-0 guanya el conjunt blanc i blau. Gol de Chimo, desfeta màxima del Xavi. Un despropòsit total. El Xavi ara mateix està... Bueno, no saben on amagar-se ara mateix. Es torna a complir la màxima. Parle de qualsevol jugador d'altre equip, gol del Gandia. Sí. José, a partir del play-off, sols parlaràs del rival. Ho compre, si així puja el Gandia, ho compre. Que bé ho ha fet Chimo Martínez. És un golaç. Xavi no vol ni reanudar el partit, si posa. Li dona ja igual. Estem al 85. Podria pitar ja, si vol. Estem al 85. En estos casos, en comptes de afegir minuts, tindrem que descontar minuts. Perquè això no és bo per a ningú. Dos de Siscar, dos de Chimo, un altre de Francesc. I sumava també Álvaro a la festa golejadora d'este conjunt blanc i blau, que avui està gustant-se moltíssim. I el pitjor del Xàbia, pel que parlava en la primera part, no és perdre avui 6 o 7, o els que li puguen caure, és el que li ha passat la segona volta i el que li pot esperar a partir de l'any que ve, si això continua així. No, això no té res a veure l'any que ve, és a dir... Ara el Xavi està en una posició ja no té res a fer. Sembla que n'hi ha un grup de compradors, no? D'accionistes que han entrat. No, ho desconeixia. Si és així, canvia la cosa. Crec que n'hi ha un grup noruec. Però... N'hi ha molta inversió noruega últimament en el futbol espanyol. Però les temporades, quan acaben, no té res a veure. La següent temporada... El Gandia mateixa, esta temporada fa una temporada molt bona i igual l'any que ve en el mateix equip, en la mateixa categoria, podria fer un despropòsit de temporada. No té res a veure. No confia a Siscar ahir, en arribar.
I quasi, quasi se l'acaba important. La veritat que el Club de Futbol Gandia avui està a plaer, evidentment, front a un equip que ara mateix està molt de capa caiguda, sí. Ja no a nivell temporada, que també, encara que no venen de fer mals partits, però sí en este encontre, després de... Jo crec que a partir del gol de Siscar, no? Del tercer. El tercer. El primer de Siscar, sí, sí, el tercer del partit. Sí, el tercer del partit ha sigut un poc el que ha desmoronat. Ha vingut la debacle, sí. Sí, perquè bueno, vist... La primera part no ha estat... Sí que no. Ha sigut dominador del Club de Futbol Gandia, sí, però no ha sigut un despropòsit de dir sent a l'inici del partit. Ha sigut a partir d'això, del 50, més o menys. Sí, a partir del tercer gol del Gandia, que han baixat molt els braços. L'expulsió de Paco també s'ha afectat, evidentment. Sí. Però bueno, el resultat és excessivament abultat. Sí. 6-0, guanya el conjunt blanc i blau al minut 87. Recorden, obria Chimo, continuava Francesc Vidal a l'inici de la segona meitat. Li seguia Siscar en doblet al 50 i al 78. Álvaro es sumava amb una tijereta al 81 i fa res, dos minuts, pràcticament tres. Chimo arredonia i se 6-0 que veuen ara mateix al lluminós del Guillermo Lago. És Siscar per la banda esquerra, que com dèiem és més dret, que li passa a Guerrero, que llança directament. I és Corbalán el que despeja l'esfèric. Constantment, tot amb la dreta. Sí, sí. Sí, és clar, ho hem dit al principi, dubtàvem un poc, possiblement. No, el primer valor que ha tocat... S'ha vist a la mínima, eh? Sí, és dret tancat. Guerrero, que poca pietat està tinguent també, ho està intentant, no para d'intentar marcar. Dona igual que siga el 6-0. No, a veure... I que siga el seu ex-equip. I que siga el seu ex-equip. El davanter està en la porteria, entre Sella i Sella, i... Ja deixa passar un. Ja m'estranya molt que deixarà passar. Ja deixa passar un. Però bé. No oblidem... Jo crec que la màxima golejada d'aquesta temporada va ser, malauradament, per a la Font, ixe 8-0 de l'Ontinyent a la Font. I este 6-0 estarà a prop. Jo crec que no hem vist grans golejades d'aquesta temporada. No. Pràcticament de ningú. I així el Guillem Morales. Mira el que està fent Malón, eh? Està fent la targeta, claro. Estava clar. Ha tardat molt. En el moment que ha anat a treure el córner, ell... Però ell l'acaba traguent, no? Sí, sí. I falta la de Guerrero, eh? Doncs ja està. Falta la de Guerrero. Malón ja està net, la setmana que ve no jugarà contra el Denia a casa. Uf. Ui! La ja la falta la de Guerrero. La de Guerrero, si no la trago esta setmana, la trago la setmana que ve. Efectivament, al millor no volen fer-ho tampoc tan descarat. De moment... Però simplement, com que es posa ara davant del porter... Sí, no? El que passa és que ara cantaria molt. Ja, exacte. Sí. Ha de ser una falta o... Ha de ser algo menos descarat, no? Ah, jo crec que va pitar ja. No allargarà. En el mateix moment que posa 90 minuts al rellotge del col·legiat Carlos Ripoll, imagina que no allargarà l'agonia d'este Xàbia. Els jugadors mateixos del Xàbia estan dient-li pita ja. Ja ho tens bé. Pita ja, estan dient-li, Xavi està dient-li pita ja. Ah. Claro, no pot pitar hasta que no siga el 90. És Gorxa, de nou amb Siscar, però talla una vegada més. Mira, no arriba ni el 90. Defensa. No arriba ni el 90. 3 segons abans a pitar. Bueno, pues ara és moment, com sempre, Jesús, José, de fer els balanços, no, del partit. Jo crec que prou evident. Sí, la veritat és que és un partit amb molt poca història, molt poca història, i com tu ho deies abans, la primera part sí que ha estat un poc més igualada, però la segona part, i arrel del tercer gol del Gandia, el primer gol de Siscar, pues ha sigut un despropòsit total i un resultat excessivament abultat per a els dos equips que estan al camp, perquè no n'hi ha que oblidar que Xavi és un bon equip, en un bon futbolista, però... També li ha pesat un poc l'expulsió de la segona grava de Paco, que ha deixat l'equip pues aproximadament 20 minuts en jugadors menys. Però bueno, Gandia ha fet el que tenia que fer i és continuar sumant. I bueno, i el Xavi, que ja té pràcticament la temporada pues, tota feta, no té res a fer ni per dalt ni per baix, pues han portat, la veritat, que un resultat per a mi excessiu. Sí, jo resumiria el partit amb una paraula, confiança. Confiança de gent com Chimo, confiança de gent com Siscar, que acaba d'arribar i sempre costa un poc més donar-se a un nou equip. I confiança també per a gent com Álvaro, que potser necessitarà un golet. Eixa és la paraula, crec jo. El Gandia potser no un resultat tan abultat, però sí que necessitava un partit així, un partit redó. Sí. Des del principi, ja en el minut 8 en el gol de Chimo, un rival que tampoc li ha posat massa dificultats, ni en atac ni en defensa. El Gandia realment necessitava això. A partir d'ahir, sí que és veritat que el Xavi ha estat molt desdibuixat, l'expulsió li ha fet molt de mal,
La entrada, pense que de Siscar ha donat també un plus al Gandia, sí, que ahir el Xavi tampoc ha sabut massa bé com contrarrestar. Pedro i Siscar s'han entès molt bé en el moment en què han estat en el camp. Ha canviat el mig de camp sense Ferrandis i així i tot no ho ha notat l'equip. I la veritat que en línies generals, un partit molt, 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 molt bo del Club de Futbol Gandia. Ha coincidit potser en el pitjor partit de tota la temporada del Xàbia, per sí. Tant, el resultat 6-0 parla per si sol. Jo crec que, com tu has dit, les coses més importants, per exemple, veure futbolistes com Chimo, que estan bé i que estan preparats per afrontar el play-off i cal, no? Jo crec que, mira, justament té marca a Chimo per entrevistar-lo en el camp. Sí, donem pas. Estem ja al terreny de joc, a la gespa del Guillem Molagüe, per a mi jo crec que indiscutible amb l'MVP del partit, amb el millor jugador d'este 6-0 que li heu endossat al Xàbia, Ximo Martínez, enhorabona. Moltes gràcies, Marc. Bueno, com l'has viscut el partit des de dins? Bueno, m'imagino que molt bé. Sí, molt bé, avui tot l'equip ha anat a per totes, tenim en ment anar a per totes tots els partits que queden, així anar a estar preparats per a la promoció, i avui pues, no ha sigut menys que han fet un molt bon partit. Necessitaves un partit com este, una titularitat, uns 90 minuts, dos gols, dos golaços a més. No sé, el feia falta també una situació com esta? Sí, sí, ha sigut un any molt bonic, però també molt dur per a mi. I necessitava aquesta oportunitat per a demostrar també que estic així i per a jugar a l'equip i per a que faci falta. Quan et veus en el primer gol, en aquella zona d'allà, allunyat de la porteria, m'imagino que veus el porter avançat, què passa en aquest moment pel teu cap? Passa que dic, tinc que fer-la i és xutar i xutar i per tot el món, per tot. Penses en algun en concret, al anotar els dos gols? Te'n recordes d'algun concret? Sí, com ho ha celebrat, per la família que aguanta tot l'any i per l'equip que és fonamental per a que jo estigui així ara. Tots han anat amb tu, tots, completament tots, no s'ha deixat ningú anar a celebrar-lo amb tu, Ximo. Sí, és això, per ells estic així i gràcies a ells estem on estem. Gràcies, enhorabona una vegada més i a seguir lluitant. Moltes gràcies a tu també per apoyar-me sempre. Exacte, hi estem, com sempre, Ximo. Un plaer. Ja sabem, golejador de la vesprada, Ximo Martínez, amb dos gols, dos més també de Carles Siscar, el nou jugador del Club de Futbol Gandia, i evidentment també amb els gols de Francesc Vidal i d'Àlvaro Sarredonia, eixe 6-0 impressionant per al Club de Futbol Gandia. Tanquem també, evidentment, com sempre, amb el tècnic, amb Adrià Ferrandis. Bueno, avui què anem a dir del partit, no? Jo crec que ha sigut un domini complet i total durant pràcticament els 90 minuts. Sí, l'equip ha treballat bé, crec que hem tingut també fases, no? Sobretot durant la primera part, on ha sigut un intercanvi de cols que no ens agrada més el tindre el control. Sí que és de veres que jo entenc que per l'espectador ha sigut bo, Nico, perquè la primera part hem tingut moltes arribades, hem tingut moltes finalitzacions, però bueno, per moments pareixia que no estava la situació totalment controlada, no? La segona part sí, pensé que havíem controlat millor els espais, havíem estat junts, eixíem molt bé a la contra, teníem molt clar on fer-los mal, on teníem que fer les eixides i bueno, molt content perquè les coses han eixit bé. Han eixit bé fins al punt d'este 6-0 i també en concret per a Ximo. Acabem de parlar amb ell, un jugador que ha estat ahí durant tota la temporada, treballant moltíssim, es mereixia jo crec aquesta titularitat i el premi que s'han portat avui amb els dos gols i el gran partit que ha fet. Mira, més que la titularitat, perquè la titularitat se la mereixen tots, tinc que treure una llança en favor de tots, perquè tots, absolutament tots, incluït Benji, que du diverses setmanes sense convocar, es mereix ser titular, però bueno, la federació no me deixa ficar-ne més de 11 ni convocar-ne més de 18, no? Però el que sí que es mereix, que és el que vull dir, és un partit com el d'avui, no? Un partit en l'afició, un partit on fa gols, on s'agrada, on fa les coses bé, o sigui, des d'ací l'enhorabona, i ell sap que m'alegre moltíssim per ell. Ara seguir lluitant, com dèiem, volem ser un dels millors equips de preferent. Això no s'acaba, la setmana que ve ve Denia a l'Olague i una vegada més una nova festa i una nova guerra, podríem dir, entre cometes. Jo no faig més que dir que guanyar sempre du a guanyar, no? Quan guanyes molt sempre estàs més prou de guanyar. Ixe gent competitiu, ixe voler guanyar. No m'agradaria arribar al playoff amb dubtes, en què no estic fent les coses bé. No, n'hi ha que arribar competint, perquè hi ha equips en altres grups que van arribar fins a l'últim minut de l'última jornada competint i nosaltres hem de mantenir aquesta tensió. Bueno, pues Ferrandis, moltíssimes gràcies. Gràcies a vosaltres. Pues el tècnic del Club de Futbol Gandia, sí, en directe per a Telesafor, per a les càmeres de Telesafor, comentant-nos, bueno, ixe 6-0 i així es lluita des del primer minut fins a l'últim de tota la temporada. Nosaltres ens despedim. Moltíssimes gràcies, com sempre, Jesús Moratal, José Sousa, també a tot el cos tècnic, a tot el cos tècnic de Telesafor, que fa possible esta retransmissió. De nou, felicitats, Jordi Català. I nosaltres ens despedim en este Dia de la Mare. Felicitats a totes les mares.
com no pot ser diferent, també a la meua i a la del meu fill, i una forta abraçada. La setmana que ve tornem així al partit també front al Dénia. Una abraçada a tots. We'll be right back.